Molt bona vespre a tots. Com és costum, anem a guardar un minut de silenci per totes les persones que han mort per violència de gènere i en especial a Cristina, que ahir va morir per mans, supostament, del seu home. Vení quasi. Moltes gràcies. Es comença el plenari. Alguna observació sobre l'acte anterior? Senyor Fuster. Sí, bona nit. En el punt 3.3, que tractava el calendari de festes, en el que és la votació, diu que n'hi ha 9 vots a favor en el que està incluït Ciudadanos, que és correcte, però també fiquen abstencions a Ciudadanos. Entonces, hi ha un error. Correcte, és a favor. És el que vostè diu, sí, no? Sí, sí, és a favor. Vale. Imagine que l'altre serà es verds. S'hauran confundit. Sí, l'abstenció era dels verds, que estava apuntat per a... que és la pàgina 5. Alguna observació, anotació respecte de la sessió de l'acte anterior? La donem per aprovada? Moltes gràcies. Continuem. Control d'actuació dels òrgans del govern. Decrets 664 a 734, juntes de govern local de la 23 a la 26. Senyor Andrés. Sí, gràcies. Bona nit, senyor alcalde. En primer lloc, sumar-me a la protesta i a les condolències per els atemptats i per la matança de Niça. Mostrar el meu rechaç des d'ací a l'islamisme més radical, a ISIS, al jihadisme radical que està donant uns cops de mort a Europa i està castigant al poble europeu de forma ja bàrbara i desagradable. I ens agradaria des d'ací sumar-nos a la protesta que en tota Europa està mostrant en rechaç a tota aquesta xentola. I dit això, en les actes Junta de Govern Local, en primer lloc, preguntar, ja que aprovarem una moció, una proposta d'acord que era l'aplicació de clàusules socials en la contratació i de més, i m'imagine que l'hauran posat ja en pràctica perquè tot el que està aprovat pues, es deu de materialitzar i de fer efectiu. En les contratacions per a les festes d'agost se fan contractes menors d'il·luminació, discoteques mòbils, lluminària, etcètera, etcètera, i ens agradaria saber si s'han convidat per a aquests contractes menors a un mínim de 3 empreses per a fer la valoració del millor preu i l'empresa que una oferta més ventajosa tinga per a l'Ajuntament de Silla, com bé diu l'aplicació de les clàusules socials i que hauríem de complir. Dit això, hem llegit i hem averiguat que les empreses que s'han contratat principalment no són del poble, són contractes menors. Baix el nostre criteri haurien de participar en aquestes activitats les empreses del poble, segur que tenen també ofertes molt ventajoses per al nostre ajuntament, i dir això, si s'han aplicat per una part les clàusules socials i per l'altra part si s'han convidat
a les empreses del poble que puguen participar, perquè vegem que no van a participar en els contractes menors de les festes d'agost les empreses del poble. Esta està en l'acte número 25. En l'acte número 25 també tenim en el punt 2.4 estabilització façana molí de forès per un import de 40.000 euros. Ens agradaria saber quin és el muntant total que ha costat l'estabilització d'esta façana i que diguen de quina manera pensen cobrar-ho al propietari, diguem públicament. Després, respecte a la contratació de la plaça de bous, el muntatge i subministrament de la plaça de bous, tenim entès, i si ens equivoquem mos ho aclaren, per això estem així, tenim entès que dels 6 dies que s'han contratat la plaça de bous, només 4 nits tindran espectacles taurins per part de les penyes, i si finalment van haver 2 nits en les quals la plaça es quedarà buida i l'Ajuntament no oferirà ningú tipus d'espectacle als veïns de Silla. Després ens agradaria saber quin concepte té el contracte privat. Quan parlem d'un contracte menor, també parlem així d'alguns contractes que són directament contracte privat. I ens agradaria saber en quins termes s'utilitza contracte privat i no menor. Quina és la diferència? I ja està. Moltes gràcies, senyor Andrés. Jo li contestaré a dos, crec que després Valentí li contestarà la façana i el senyor Ivan al contracte privat. Respecte a les nits de bous, no en són 4, en són 3. Per tant, hi haurà 3 que es quedarà a la plaça Uida. Respecte a les clàusules socials que s'estan empleant per a la nova contratació d'empreses, jo li diré que les clàusules socials més que res s'estan empleant en la bolsa de treball que han tret al carrer per un valor de 7.000 euros, en la qual s'ha valorat o s'ha tingut més en consideració la situació personal de les persones. S'ha denominat pla d'emergència social, en el qual han entrat a treballar 8 persones que les hauran vist vostès per ahir per al carrer. D'ací 2 mesos els han fet un contracte al 100%, perquè entenem nosaltres aquest equip de govern que la gent ha de tindre com a mínim un sou digne, encara que siga baix, però de 8 hores i no de 4. Entonces s'han contratat 8 persones la jornada completa durant 2 mesos complets. D'ací 2 mesos entraran 12 i els 2 mesos darrers n'entraran 14. Això al final... Sí, ja ho sé, però jo estic contestant-li el que són les clàusules socials. Entonces, el que són les empreses, totes les empreses que hem contratat, com és normal, i tenint l'ordre donada a tots els tècnics, se combina a altres empreses del poble. Si, per exemple, vostè no concreta quina empresa és la que... No sé si vostè estarà parlant de vaques o de llum o de tal, perquè no ha dit quin decret, sinó estava parlant més exactament m'estava parlant de clàusules socials. Quina empresa és la que vostè diu que han contratat i no han demanat oferta? No. Les clàusules socials, si bé recorda, és un compte general en els quals una de les aplicacions de les clàusules socials vindria a l'hora de fer la contratació en les empreses que se tindrien que aplicar uns criteris i unes normes. Sí, tindrien que aplicar uns criteris nous, les clàusules socials, i aquests criteris seria per als contractes menors que se recibiren un mínim de 3 empreses per a valorar quina és la millor oferta. Sense concurs, és la diferència. No hi ha concurs, però sí que es deuen de convidar com a mínim a tres empreses. Crec recordar que era així, senyor Ivan Cuenca. I li dic per les empreses que li dic en l'acte número 25/2017, en el punt 2.1, per exemple, espectacle musical, la empresa Infinity Eventos y Producciones SL per a
enllumenats, musical, etc. Per a aquestes coses, per a aquesta empresa no és del poble. Aixina contenim la contratació d'il·luminació per a la plaça del poble, en fi, totes les contratacions menors que se fan en festes, pues havent detectat que una proporció prou gran no són empreses del poble. Llavors ens agradaria saber si s'ha complit en els requisits que demanava l'aplicació de les clàusules socials i, seguidament, si coneguem que s'hagin presentat, s'hagin ofertat empreses del poble per a poder participar i optar a, finalment, aconseguir la contratació. Moltes gràcies, senyor Ivan. Gràcies, senyor alcalde. Bé, en primer lloc, les clàusules socials no té res que veure en què se presenten els pressupostos per a contratar un contracte menor de subministres, obres o qualsevol que siga. Això diu la llei de contractes de l'administració pública. No és una clàusula social, és una obligació que té tota l'administració pública per a contractar un contracte menor, comparar ofertes. Fins a 6.000 euros en una oferta és suficient, quan passa de 6.000 euros fins a 18.000 en el cas de subministres o altres contractes, 50.000 en obres, té que demanar tres pressupostos i comparar. Segon, la llei de contractes, que res té que veure la llei de clàusules socials, t'impedís que tinguis que adjudicar un del poble per ser del poble, això és il·legal. Tens que adjudicar a l'oferta més barata, siga qui siga. Tercer, Infinity Producciones. ¿Vostè coneix empreses que se dediquen a lo mateix que Infinity en este poble? Dígame en tres. Jo no estic així per a, jo no, no estic així per assessorar o per a recomanar empreses. Això és tècnic, això és que ho tenen que fer. És que això és que vostè estic parlant, per favor, me deixa acabar i després vostè, sí. Tres empreses, no. Vostè creu que els tècnics no van a buscar tres empreses en el poble? Per què no? Se fan tot. El que passa és que és espectacles, és a dir, la plaça de Baus, algun del poble té plaça de Baus? No. En canvi, sí que n'hi ha uno que té barreres, les muntes del poble. Bé, els que venen els espectacles són del poble, doncs alguns sí, poden vindre, altres no, per tant, hi ha que contratar-los de fora. Això és l'explicació a lo que vostè està dient. Pareix que aquest ajuntament no contrata en festes a ningú del poble, quan el normal és portar la gent de fora per a fer eventos que no té gent del poble. O algú té en el poble entre les empreses que s'hi dediquen a muntar espectacles? No. Les clàusules socials no és buscar el del poble, sí o sí, sigui més caro o més barato que ningú. Contractes privats. Bueno, això és una classe de règim jurídic, és a dir, és molt senzill. Un contracte privat és el que no se fa com a administració. Per exemple, els espectacles de festejos se fan com a contractes privats. Però això no ho tinc que explicar jo en un plenari. Jo crec que si passa per secretaria li ho explicarà millor. Això és un contracte privat. Per què? Perquè els contractes administratius estan tasats per la llei de contractes de l'administració pública. Llavors, vindre així a explicar-li el que és un contracte privat, per què no tal, em pareix absurd, és a dir, que Infinity, que vostè l'ha anomenat així, monta un espectacle a la plaça, no sé, és que Bisbal no podria cantar en ningú poble perquè és d'Almeria i ja no pot cantar per ahir? O les vaques, si no tenen silla de vaques, no fem vaques? És el que està dient. Pues jo, sincerament, no ho veig. Sí? Claro. Ja està contestant les dues preguntes, senyor Valentí Mateos. Sí, bona nit, senyor alcalde. Respecte al tema del cost de l'estabilització de la façana del Molí Forès, en aquests moments el preu exacte no el tenim, però dir-li a Andrés, com jo crec que ja s'ha repetit diverses voltes, l'Ajuntament està actuant de forma subsidiària i com qualsevol procediment s'articularà els mecanismes per a que l'Ajuntament pugui garantir el cobro de la part que se suposa és l'import total de l'estabilització de la façana del Molí Forès. Moltes gràcies. Senyor Fuster. Sí, gràcies, senyor alcalde. A veure, en principi, per començar, en el tema dels pagos, hi ha un pago a Autoló CSA, que és una consultora de Saragossa, i era que si ens podia explicar, perquè veig que és contenido editorial, però no sé exactament què és. Oye, el decret, per favor. És en el... En... Bé, sí. Que són els pagos. És en la primera vale. Fulla de la del 8 del 7. Autolóce, contenido editorial. Ex público. Ah, vale, sí. És el consultor jurídic, és ex público. El consultor jurídic, és el que té allí la base social. Bé,
Després, en els decrets, he vist que hi ha diversos sobre la tassa de recollida de residus que se li reclamen a diverses empreses del poble, a bars, a tendes, que pareix ser que en el 2005, des del 2005 se va aprovar que se tenia que cobrar i pareix ser que no s'havia cobrat. I que ens explicaran és que no s'havia cobrat des d'aquest any i que ara s'han donat compte i estan fent-ho o què és el que havia passat. Perquè veus que n'hi ha per a diverses empreses i que cobran els diferents anys. Entonces, com us explicaré així en general. Després, favor, Juan, ¿me pots dir el decret? N'hi ha diversos. Sí, per exemple, en el 693 del 2016, que és de... Vale, li contestarem en conjunt, Juan. Vale, està clar. Vale, després, en les actes, el del 17 del 6, indicar... En principi, sobre això no tinc problema, però veig que està explicat fins al punt 2.4. Del 2.5 al 2.11 no apareix en l'acte. Entonces, que ens han faltat aquests punts per a poder veure-ho. És en la del 17 del 6. En la del 17 del 6 falten 6 punts. La última és el 2.4 i ja passa a precs i preguntes. Sí, m'està comentant la secretària que s'hauran votat les fulles. Li les passarem demà sense falta per correu a tots vostès. Val. I després, en el del 8 de juliol, en el 2.16, que es parla de les ajudes que s'han concedit per part de Conselleria per a 38 xiquets i que se van a sol·licitar per a 60, entenc que se va ampliar el plazo, això a què és degut? A que hi ha més xiquets que estan sol·licitant i que no han entrat o que volen... Perquè pareix que s'havien presentat 38, s'han adjudicat per part de Conselleria i ara se vol ampliar a 60. Això és el que entenc jo en el 2.7, entonces que ens ho expliquen. Gràcies, ja està. Molt bé, crec que no és així. Algo de lo que vostè deia en el principi, sí que és de veure, n'hi havia 38 xiquets que s'havien presentat i nosaltres, ara li comentarà la regidora. Senyora regidora, es comença vostè per el final. Buenas tardes, gracias, señor alcalde. A ver, le comento, no es que hubieran 38 niños. Nosotros lo que pasa es que cuando pedimos lo que es la ayuda, cuando nos dijeron la cantidad que teníamos que pedir, nosotros pedimos arreglo al año pasado más o menos, que sabemos que son más o menos los niños que iban a haber. Entonces pedimos arreglas a 60 niños, ¿vale? Cuando nos llega la ayuda, después de pedirla, nos habían concedido solo 38. Entonces, claro, nosotros realmente teníamos más niños. Entonces lo que hicimos fue pues aumentarlo. Vale. Sí que es verdad que no hemos llegado a los 60, tengo que decirlo, son 55 los que tenemos también, os lo comento, ¿vale? Pero sí que habían, ¿vale? Gracias. Señor Cuenca. Sí, gracias, alcalde. Juan, el tema de las tasas de FEM que se sintieron desde 2005, abans estos serveis nos cobraven, el de bars, empreses i demés. El que passa que, clar, generen un FEM que no és l'habitual d'una casa normal i si té una tassa especial, una contribució especial. El que se va fer és que, des que això s'implementa, n'hi hagués un lapsus de temps prou gran en el qual no se girava, no? I n'hi havia negocis que s'establien, no estaven encara regularitzats, no s'havia donat l'alta, i el que se fa és constantment, periòdicament, notificar-los, revisar-los perquè no es perdi ni un euro d'aquest aspecte. El que passa és que bueno, alguns n'hi ha que prescriure-los perquè han tancat l'empresa i ja no n'hi ha on trobar-los, però cada vegada els padrons se depuren més finament perquè bueno, la gent que no ha pagat ja està pràcticament regularitzada i és que estan ja pues, els negocis llavors ho fan constantment i per tant no n'hi ha cap problema. Són restos que queden de 3 anys i la Diputació pues, va girant les executives per a poder anar regularitzant-ho. Moltes gràcies. Senyor Navarro. Sí, primer que res, perquè sempre comencem, o sabem com comencem el plenari, però no com l'acabem, desitjar-li als veïns unes bones festes, unes bones vacances i unes bones festes d'agost. A partir d'ahir sí que teníem la mateixa pregunta sobre l'acte de la Junta de Govern, que li faltaven fulles, doncs si la deixem per la proper plenari, per si hi ha alguna cosa que preguntar i ja està. De la Junta de Govern,
de la número 25, nosaltres sí volíem preguntar-li si vostès havien arribat a algun tipus d'acord en les penyes per a la vigilància i la cura de l'hora d'entrada i les vaques per la vesprà. Té que haver una colla de persones que estiguin ahí al voltant, si l'havien fet en alguna de les penyes del poble o tenien pensat contratar-lo d'una altra manera. Després, al final, perquè a través de la premsa hem anat enterant-nos del preu de l'oferta de la plaça que vostès anaven rebaixant, si al final s'ha arribat a algun preu diferent a l'últim que parlava de 580 euros per nit. Nosaltres el que sí que anem a preguntar, però suposem, i farem la pregunta retòrica, perquè creiem que serà aixina, perquè si no, quan contratem activitats festives, culturals, a pesar de que se passem o arribem als 21.000 euros, és perquè, lògicament, si volem contratar això, volem contratar això, coste el que coste. És perquè n'hi ha una partida de 21.000 euros per a festes que s'ha fet de forma directa. Entenem que és aixina i punt, ja està, i no n'hi ha més. Nosaltres sí que li volíem demanar, i en la part nostra exigir a vostès com a govern, és que ningú funcionari de la casa, ningú treballador de la casa, estiga treballant per a dirigir, ordenar i controlar la processó. Creiem que aquesta no és tasca, ni per això paguem impostos, ni tenim treballadors en la casa. I esperem que per primera vegada, o per segona, o per la que siga, o a partir d'allà, els treballadors de la casa, funcionaris o treballadors laborals, no facin tarees de controladors de processons o d'actes religiosos. Al mateix temps que li demanarem que tampoc els becaris o personal de la casa estiga repartint ciris. Creiem que no és tampoc un treball que els impostos que paguem els ciutadans tinguin que fer-lo. Després preguntaríem si de l'estalvi que han fet vostès o que creguen que se puga fer en quant a vaques o la història de les vaques, nosaltres pensàvem que anaven a fer vostès algun tipus de feria alternativa. El que han fet és traslladar la feria, o la feria, les festes als barris. Sí que ens han preguntat, perquè la gent és veritat que a través del llibre, jo mateix, i la gent es torna una miqueta boja a l'hora de saber on se va fer aquest acte esa nit, de que si seria convenient que per part del govern s'anara dient què dia toca en cada lloc l'acte, perquè sí que és veritat que és una miqueta de lío i tal. I la pregunta és per què no han fet vostès festes alternatives en aquest estalvi, alternatives als bous, aquests dies de bous, no altres dies, perquè alternatives és que se fa una cosa i l'altra al mateix temps. En quant a decrets, perquè teníem alguna més, però el deixem. En quant a decrets, tenim un decret que no entenem i que volíem preguntar-li, sense donar massa, però sí dir-li, és un decret sobre un expedient, per un expedient disciplinari, que vostè, com a alcalde, fa el dia 16 de març i que a la persona que se l'encarrega el fet, que és important i greu, tarda 3 mesos en contestar o en haver un altre decret de que se va estimbre i que no va fer la instrucció de l'expedient que se li ha encomanat. I si no, per parlar, no, pues el deixem i ja ho... El deixem i ja parlarem. Vale. No, sí, sí, el tinc, però crec que no és el debat. Tampoc en un plenari públic. No, el tinc per contestar-li, li vull contestar, amb molt de gust li contestaré, clar que sí. El 667. El 667, sí. Correcte, li contestaré. Sí, vale, pues, bueno. La pregunta és perquè si una cosa és tan greu, i una altra creiem que és greu, per què se tarda 3 mesos en que algú, a la persona que se li encarrega l'expedient, diga que s'abstén i que no fa l'expedient. I que l'1 de juny vostè tinga que fer un altre decret per encomanar-lo a una altra persona que inicie l'expedient i que el qual ja portarem, segurament, estem en juliol, no sé com estarà la situació, perquè hem vist expedients d'aquest tipus que al final s'han anat estenent un altre, i ha passat un any i no s'ha fet absolutament res. El que no entenem és perquè en els preceptes per a poder estindre's, i creguem que les persones als quals vostè, des del govern, i nosaltres li recolzem en la mesura, han de fer els expedients, són les persones que tenen càrrecs i cobren més en aquesta casa. I, lògicament, han de jugar-se-la també fent els expedients. I, per tant, si tenen una classificació i un complement específic, vol dir que aquest complement específic és per alguna qüestió.
Lo que no pot ser és que vostè, o qui siga, perquè no és la primera vegada que passen aquestes coses, i al final l'expedient va baixant de categoria de complement específic a complement específic, i al final li toca a qui no li hauria de tocar. Llegint el per què les persones se poden abstindre i no realitzar l'expedient, n'hi ha dos en el mateix informe. Una és tenir parentesco de consanguinitat, cosa que no ocorre. Segunda, tenir amistat íntima, cosa que crec que tampoc ocorre, o enemistat manifesta, cosa que tampoc crec que ocorre. Con lo cual, si esas són les dues causes per les quals no se pot iniciar o fer un expedient, no entenem per què no se fa l'expedient i se le trasllada a un altre, lògicament, en un rang més baix, en un complement específic més baix, i si este diu que no, pues baixarem un altre i un altre. És a dir, si este ajuntament té uns complements específics per a personal específic, pues jo crec que no se pot perdre temps i més en problemes tan greus com este d'anar deixant que corre el temps i que no se faci encàrrec. Era perquè se li fa cas, i quin és el motiu. I després tenien dues preguntes econòmiques. Una és una partida econòmica que entenem que és lo de, pues el dia que vostès se reuniren els empresaris de dejuni, claríssim, ningú problema. Després hi ha una altra que posa ahí dinar, coaching o coaching, bueno, el meu anglès és perfecte, però 200 i pico, si podria explicar-nos de què és aquest dinar, se lo llegiré en valencià, coaching. No, me ric perquè serà alguna cosa, ja diré jo que dinar mos es paguem vosaltres, però quin decret és? Claro. Quin decret és? És el decret de factures, és el decret. Ah, la relació de factures. 686. Mira les factures, les tens. Bueno, pues aniré a mirar-lo, si ara no se'n recorda. Però després hi havia tota una sèrie, segurament, d'altres partides econòmiques que estan relacionades com edició i revisió de traduccions de l'anglès, interpretació d'hores d'anglès, traducció de castellà, valencià, anglès, que al final munten per valor de 4.500 euros, si podien contar-nos de què és això. No, que no ho sé. No dic que estigui bé ni que estigui mal, que no ho sé, però jo pregunto. I ja està. Molt bé, senyor Navarro. Senyora regidora, contesta jo al senyor Navarro en què són els 4.500 euros gastats en traducció, vol contestar vostè? Contesta jo. És el projecte Satsu. Projecte Satsu, quan se'n van fora, està tripartito entre Turquia, Espanya e Itàlia. Entonces, clar, necessitem un traductor d'ací d'Espanya, contratem una persona d'ací del poble, una professora, i és la que fa les traduccions online i la que se'n va de viatge, la que fa tota la paperassa. I entonces això és la partida que ve tota, no de l'Ajuntament de Silla, això ve tot d'Europa. De l'Ajuntament de Silla no eix ni un sol euro. No, el que passa és que en totes aquestes partides sempre posa projecte Erasmus, projecte tal, i en este no posava res, pues cridava l'atenció, si és que estaven donant cursos o algo, i jo no m'havia enterat i en el meu anglès podia apuntar-me. Sí, coaching. Val, pues això és el projecte Satsu, que ja estem acabant-lo, i la regidora d'Educació ja en breu ja es comentarà quins han sigut els resultats. Respecte al decret de la violència, bueno, el decret de la persona a la qual se nega a ser l'instructor d'un cas, perquè ho entenga tota la gent. S'ha deixat una cosa a vostè, que n'hi ha dos, però és que en el govern on estem nosaltres només que hi ha hagut una persona, l'altra nosaltres la repescarem. Vol dir això que l'altra estava completament lliure d'expedient. I nosaltres, este govern, han dit no, el que ha sigut imputat, per dir-ho d'alguna manera, el nostre govern, bé, però l'altre que també està, i fins que no isca el xuit, també tenim que tindre-ho controlat a l'altra policia, perquè són dos policies, ¿vale? Per violència de gènere, i això també tenim que tindre-ho controlat. I ara jo li vinc a dir a vostè, la llei ampara a que quan jo mane un instructor, el senyor alcalde diu, mire, vostè va ser l'instructor d'este cas, té que averiguar exactament què és el que ha passat. Diu, demanem, com vostè diu, a un ens superior, i este es pot negar per enemistat. I ell declara enemistat i la llei l'empara. No ho dic jo, ho diu la secretària i ho diu la interventora. Per tant, més ganes que nosaltres de que això isca un poc de llum no té ningú, i vostè ho sap. Respecte al que nosaltres vam fer, també li diré que nosaltres vam actuar inclús més fort del que ens deia la Fiscalia en UDEIX. Més fort del que ens deia la Fiscalia. Li van llegar l'arma reglamentària.
Per tant, des de si des d'este govern s'estan fent coses, el que no anem a fer sí que és de veres, perquè així ens ho va advertir, llevar-li el sou i manar-lo a casa, perquè entonces això ja seria anar en contra de algo que realment jo no soc xutxe per poder fer aquestes coses. Però com vostè preguntava el per què li s'ha permet a aquesta persona dir que no pot, no pot fer l'expedient, no pot fer este cas, és perquè ell diu que té enemistat en el senyor este. Per tant, hem d'anar després i ara l'instructor va ser la cap de personal i la secretària, els dos. Van a dur el... Exacte. Vale. El altre. No. Bueno, respecte a... La idea és perquè vostè tenga i nosaltres estarem amb vostès. Sí. És a dir, que en la casa tenim personal que cobren complements específics grossos. I per tant, quan hi ha un problema, han de fer front a aquest problema. I la paraula enemistat no es pot al·ludir, perquè no és la primera vegada que s'escolta, s'escolta sempre a l'hora de llevar-se damunt, que una vegada és la veritat i una altra no, no entraré jo en això. Però això també hi ha que demostrar-lo, està clar. Però, que però vostè ho entén. Este poble paga complements específics perquè la gent també faci la seva tasca. Però clar, la llei l'empara i este senyor vostè li diu, vostè té que dur el cas este, i este diu, no, perquè és que jo sóc enemic d'ell i entonces no seré res objectiu. I entonces com això és algo que no es pot medir, i la llei l'empara, doncs entonces es diu, pues vale, que tens molta cara, que vostè està comprant un suplement, com vostè diu, per a aquest tipus de coses i no ho fa, pues jo ho puc pensar en privat, com vostè està dient doncs, ara també. Vale, després, què més havia preguntat? El dinar del Quatxin, tens tu la factura ahí? Sí, això són a barroers d'un acció comercial que va fer ADES, va fer un desdejuni empresarial i després a nivell de comerços també es va convocar una espècie de coaching d'assessor personal per a tal. El que es va fer és comprar boca de lleig i beguda de més i fer una espècie de reunió dinar per aprofitar aquest espai que els comerciants poden acudir des a l'hora del migdia. Jo en això estic d'acord. I ara és quan a vostè no li agrada el que hi vaig a dir, perquè les preguntes que vostè ha fet, que no són de decret, li contestarem text i preguntes totes, una per una. Senyor Simeón. No, bueno, anaven també un poc per ahí relacionades en les preguntes que li anava a contestar a vostè, senyor Navarro, en precs i preguntes, jo simplement me quedo en un detall d'una contratació en una junta de govern que és de la plaça de Bous. Ha vist que ha costat 10.527 euros la contratació per a 6 dies de Bous i per lo que diga vostè, senyor Navarro, en el tema de l'ahorro, la plaça de Bous contratant la UI10 de Bous 10.648, són 120 euros més, menys el que val tindre la plaça de Bous dos dies menys. Per tant, pense que, i és un prec que li faig al govern, crec que no s'ahorrarà molt fent 6 dies de Bous a 8 i el que li fa bé a este poble és en la seva economia i molts bars d'este poble i molts comerços, i aquests dos dies es notaran per 500 o 600 euros que el poble, que este govern se pugui ahorrar contratant de 6 dies de festes taurines a 8, res més. Moltes gràcies, senyor Simeón. Jo la veritat, vostè ha dit els datos, no el sabia si són 126 o són 300. Al final de la correguda sí que tindrem que veure el pròxim plenari, jo estic segur que en setembre tindrem que dur tots els números, perquè això serà la pregunta del millor, perquè tots els grups, incluïts nosaltres, voldrem saber exactament què és el que s'ha ahorrat, d'acord? Estem parlant d'un punt que és la plaça de Bous, després està la sanitat, està la seguretat, està en un munt de coses més perifèriques que tindrem que valorar i tindrem que treure els costos. Respecte a lo que són els bars, que sempre es preocupa tant a la gent de Bous, que sempre ho ha sentit 100.000 vegades. És a dir, van a perdre tot el món, va a perdre diners perquè això dos dies de Bous no van entrar. Però mira, este govern el primer que ha fet ha sigut descentralitzar les festes. Descentralitzar les festes i en lloc de fer 6 dies de festes en la plaça en farem 3 i els altres 3 ajudarem a bars del voltant de tota Silla, com pot ser de l'Alteró, com pot ser del Molí de Magalló i com pot ser del Parc Sant Roc, que també tenen dret.
Per lo tant, nosaltres en això sí que estem també ajudant. I ja li dic, tinc jo més ganes de vostè de veure exactament, quan acaben totes les contractacions, de veure exactament el que s'ha ahorrat per el tema de bous i què han fet nosaltres a canvi d'això, que en setembre tindrem un gran debat. Algú més vol comentar alguna cosa? Passem al plenari. Vale. Molt bé. Assumptes a tractar i debatre. Concertació d'operació de préstec a adjudicació. Senyora secretària o interventora, vol vostè parlar? Nada, solo ya se pasó por la Comisión de Hacienda, de acuerdo con los pliegos aprobados y la propuesta que aprobó el Pleno en el mes de junio. Y ante las dos propuestas que hubo, una de ellas se tuvo que excluir por la inclusión de una cláusula suelo prohibida por el Ministerio en la resolución que aprueba en la aplicación del principio de prudencia financiero en la concertación de las operaciones financieras del Ayuntamiento. Se propone la adjudicación de la operación a la entidad de Caixa Popular en los términos que se desprenden de los pliegos. Muchas gracias. ¿Alguna pregunta al respecto? ¿Intervenciones? Señor Andrés. Sí, gracias. Baix el nostre punt de vista, vostès no estan en totes aquestes obres i en aquest préstec que vostè demanen per a finalitzar obres, per a fer obres principalment, vostès no van a millorar la qualitat de vida ni el benestar dels veïns de Silla. Això és el que vostès pensen, això és el que vostès han decidit. Senyor vostès Melero, pensen, deixe parlar, senyor Melero, acabe vostè. Vostès pensen que en això van a solucionar els problemes reals de la gent, però estan a anys llum de solucionar els problemes de la gent gastant els diners i demanant préstamos per a fer obres. Estan a anys llum, perquè per què volen tantes obres si la gent segueix estaguent un fla a impostos? A impostos. Per què volem els veïns tantes obres si la gent segueix un fla a impostos? Això on va millorar la qualitat de vida dels veïns? No se va a veure. Al revés, si vostès fan més obres, al final n'hi haurà que pagar més per a mantindre més edificis. Si vostès demanen préstecs, com el que van a demanar ara, els veïns segurament no puguen veure una disminució en el pagament dels impostos, per lo menos dels que són competència local. Per a què volem tantes obres i tant de préstecs i seguint tenint prou de 2.000 parats? Per a què? Expliquem. Això és millorar la qualitat de vida, fer obres i seguir tenint més de 2.000 parats. Per a què volem tantes obres si finalment i la finalitat és que vostès van endeutar els veïns del poble a pagar interessos durant 20 anys més? 20 anys més, i vostès d'això ja se'n saben, o sigui, no és una cosa que fan de nou, vostès d'això ja se'n saben. Per a què volem obres en el nostre poble si quan fan obres no són capaços, millor dit, són incapaços de restablir els llocs d'aparcament que estan llevant i que està creant un caos en la nostra població? Per a què volen vostès fer més obres si no tenen un pla de viabilitat i trànsit per a encausar el tràfic en les hores punta del nostre municipi quan hi ha moltes obres en marxa a la vegada? Vostès, demanant préstecs per a obres i fent tantes obres, no han previst l'agravi que està suposant per a molts comerços i per a moltes empreses del nostre municipi. Van a bonificar vostès els impostos d'aquestes empreses que van a tindre pèrdues durant tota aquesta època d'obres? Van a bonificar? Van a deixar de multar els veïns que multen per aparcar mal? Van a deixar de multar els veïns que no troben lloc per aparcar i aparquen mal i acaben recibint també una denúncia? No van a fer-ho. No van a fer-ho. Ni siquiera se ho han pensat. Si poden recaudar més en multes
I si poden fotre com estan fotent-se molts comerços, ho estan fent. Sinó que les obres, no estan millorant la qualitat de vida de les persones. I perquè s'entengam, empenyar al poble a 20 anys més, endeutar-lo en els interessos corresponents, tampoc millora la qualitat de vida dels veïns. I per a ser directe, senyor de Podemos, vostè s'ha dedicat a manejar a la ciutadania, segons vostè, a fer èxit, a fer història, per a fer una consulta d'un cost de 15.000 euros en festes. Però, sí, vostè ha fet una consulta ciutadana per a veure si la gent volia gastar-se 15.000 euros en bous o no, per a 15.000 euros. Però no fa una consulta ciutadana per a dir-li als veïns del poble si se volen endeutar a 20 anys en 400.000 euros més. I damunt vostè alçarà el braç així avui en contra dels seus principis, perquè paraules textuals del seu líder, senyor Iglesias, que diu orgullosos de ser un partido que no pide créditos a los bancos. Per aquesta mateixa raó, vostè i en molts ajuntaments van a fer totalment el contrari de lo que alardeixen i de lo que es comprometen en la ciutadania. Diuen que nosaltres no s'endeutem ni tenim tracte en els bancs, però no vostè, sí que és de veres. Ahí sí que tenen la veritat, ho fan als veïns, a la gent, i els que endeuten ells, als veïns i a la gent. I vostè té l'oportunitat... Senyor Andrés, per favor, la segon torn, si vol seguir parlant. Vostè té l'oportunitat de continuar en el seu principi. Moltes gràcies, senyor Andrés. Senyor Fuster, per favor. Senyor Fuster. Vol vostè, Valentín, prendre la paraula? Senyor Fuster. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, per situar-se en el punt este, l'únic és el tractar la contractació del banc o de la caixa, en este cas, però hem d'explicar un poc més. El primer que tinc que dir, per a que ho sàpien tots... Com? Que el préstec és de, ja sabien, 363.468, però que això va generar uns interessos de 67.299, un total de 430.767,90 per a 20 anys. Està clar que ja ens explicaren en el plenari passat que s'estava reduint el préstamo que tenia l'Ajuntament i per això s'incrementava. Se'ns va dir que al finalitzar la legislatura estaríem per baix de 8 milions. No està mal. Però si estem per baix de 8, jo me faig una pregunta. No se va a fer la remunicipalització de l'aigua? Perquè si estem per baix de 8, segur que no la fem. Entonces, per a què s'estem gastant els diners en estudiar-ho si no se va a fer? O una cosa falla o no estarem per baix de 8 milions. Ja sé que em diran que ho mescle tot, però és que pense que haguem de mesclar-ho tot. Si no mirem el poble en un conjunt i no mirem els gastos en un conjunt, doncs bé, ara gastem així, pareix barat, pareix car, gastem allà i dona igual. Però al final, un bon gestor el que ha de fer és mirar-ho tot en conjunt. I l'únic que veig així en conjunt és que si de veres volem arribar a estar per baix de 8, algo falla, o no se remunera l'aigua o sí. I no podem complir-ho. Per altra banda, també es va dir que se demanava este préstec per a urgències. Pense que hi ha coses que se podien fer l'any que ve dins dels pressupostos, sense tindre que demanar un préstec, i si de veres se demana urgències, per què no se fa per a complir la llei? Se va fer una moció que presenti jo, que era sobre els certificats energètics dels edificis, que estem incomplint la llei, no s'ha fet res encara. No sé si és perquè no tenim mitjos, i faria falta diners, o per què és. Al final del plenari este faré la pregunta. Però, per exemple, això sí que és urgent, perquè estem incomplint la llei des de desembre. Portem ja 7 mesos incomplint-la. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Fuster. Senyor Mestre. Gràcies, senyor alcalde. A veure, senyor Fuster, és que efectivament no es tracta de quines que mesclar coses. Es tracta, perquè tot està en relació, evidentment tot està en relació, però el que n'hi ha que veure és quina és aquesta relació. El que no se pot fer és una relació distorsionant les coses i per a confondre. És a dir, el dato de que si acaba la legislatura en 8 milions d'euros aleshores no se pot remunicipalitzar l'aigua, això vostè ha de explicar com ha fet aquesta inferència i d'on deduïs això vostè. Completament absurd. No té res que veure. Després, el tema de l'endeutament,
senyor Andrés. Jo li ho vaig a tornar a explicar, perquè l'última sessió plenària crec que li vaig a explicar 4 vegades. Així no com n'hi ha que explicar-li 40 i 400 vegades. Que contratar una persona per ser del poble és il·legal, per ser del poble és il·legal i que incluïron una clàusula, això és il·legal. De la mateixa forma que n'hi ha que explicar-li 400 vegades i 400 vegades tornarà vostè a dir-ho, pues jo li torno a explicar una altra vegada que el sentit d'este préstec és el següent. Està dins d'un context en el qual la llei Montoro, la llei estatal, t'obliga a que els diners que tu vas estalviant tingues que tornar-los al banc directament. Això significa que si tu, per exemple, tens un préstec que tens que estar tornant 500 euros al mes i tu n'estalvies 1.000, aleshores la llei t'obliga a amortitzar aquest deute en 1.000 en compte de 500. Entonces tu dius un moment. Això significa que jo tot el que estic estalviant és per a pagar-li als bancs. Entonces això pareix que és vostè el que vol. És a dir, que tot l'estalvi que se puga estar fent vaig a destinat als bancs, prioritàriament. Que això és el que vol el senyor Montoro. I així el que s'està fent és la forma de poder utilitzar aquests diners sense que el deute siga reduint-se, perquè el deute va reduint-se. Precisament per això podem endeutar-nos en este préstec puntual, perquè el deute s'està reduint. El que anem a fer és que la reducció del deute siga més lenta, sense que deixi de reduir-se. Per què? Perquè en compte de prioritzar pagar als bancs, el que volem és poder utilitzar aquests diners per a prestar servei als veïns. Que li queda clar? L'informe d'intervenció diu clarament que això no augmenta el deute, home, clar que augmenta el deute en el moment que tu t'endeutes, això és evident, però la progressió és de disminució. És molt senzill. Ara jo tinc aquests diners per a prestar serveis als veïns. Si en compte de fer aquest préstec jo li torno als bancs, pues sí, el deute se reduirà ràpidament, però és un poc el que diu el senyor Fuster, serà l'any que ve quan fem les coses en compte d'ara. Clar que ens podem esperar, senyor Fuster, ens podem esperar uno i dos anys i tres anys també si vostè vol, però així la qüestió és que fer política és anar satisfent necessitats i si les podem satisfer dins d'una progressió de reducció del deute sensata i raonable, pues no hi ha ningú motiu pel qual no fer-ho. Senyor Andrés, li tornaré a explicar quantes voltes vostè vulga, que jo no tinc ningú problema, som molt pacient. Moltes gràcies. Senyor Navarro. Sí, estem bàsicament en el mateix punt del plenari passat, només que ara arribem a la part final, que és assignar al banc que ha de donar-nos diners per a fer aquestes obres o aquestes activitats. A nosaltres ja diguem el plenari passat que no ens preocupa el demanar un préstec. Sí es preocupa demanar un préstec per a pagar capritxos. Això és el que es preocupa. No es preocupa que tinguem un remanent de tresoreria positiu perquè no és per a pagar-lo al banc. El banc, aquest plenari, aquest ajuntament, siga que siga el govern que ha estat, als bancs se li deu i se li paga religiosament cada dia. I per tant, al banc no hi ha que pagar-li més del que està estipulat. I si tenim un remanent de tresoreria positiu, doncs és per a nosaltres, no és per als bancs. No és per als bancs perquè per als bancs nosaltres ja paguem l'amortització, els interessos que toca cada volta. I estan pagats. Otra cosa és que estiguin computats, però els bancs cobre. Per tant, nosaltres als bancs no li devem res, li devem el que li devem, lògicament, però li paguem religiosament, perquè si no, no es prestarien diners. Si no, no es prestarien. Per què nosaltres anem a votar que no? Anem a votar que no, primer, perquè nosaltres no estem per a pagar capritxos polítics del govern. Ja ho diguem el que n'hi ha passat i ho tornarem a dir en este. Nosaltres entendríem que vostès demanaren un crèdit de legislatura per 600.000 euros, per lo que toque, i quan arriba la legislatura se suposa que s'ha pagat i Santa Pasqua. Vostès volen fer aquesta obra, volen fer les obres de la manera que han volgut fer-les, per tant, apetxuguen en elles i ja està. El que no pot ser és que en el mes de setembre, quan arriben 600.000 euros de la Diputació, vostès se plantegen tres obres cada un al capritxo que l'ha volgut i deixaven en entrebanc la biblioteca. I en aquell moment ja li diguem a vostès que això no se podia fer. Que juntaren vostès totes les partides, comencin i acaben les obres, comencin i acaben les obres, que per primera vegada seria bo per a este poble, i que la biblioteca s'acabarà. Vostès no. Cada un voldria el seu carrer o el seu trosset per a tallar la seva cinta i les seues fotos, i un any després, o 8 mesos o 10 mesos després, vostès em porten que hem de demanar un préstec per acabar una obra que ja se sabia que havia d'acabar-la. I és més, demanem un préstec perquè vostès, a més,
ni destinen el PEPOS, que ve també de Diputació, que és vora de 180.000 euros, per acabar la biblioteca, que és lo imprescindible. Perquè la resposta a l'enquesta de l'espai del centre cívic no és una urgència per a este poble en comparació a la biblioteca. Per tant, si hem d'anar en urgències, anem a lo que és més positiu i no als capritxos del govern en cada moment. És veritat que hi ha necessitats, hombre, clar que és veritat que hi ha necessitats. Els dos vehicles per a l'oficina tècnica segurament seran necessaris, però en el plenari passat ja li diguem a vostès i a alguna red social que estan vostès utilitzant vehicles sense passar la ITV i sense tindre en molts riscos per als treballadors que pugen, i avui estaven donant altra volta els vehicles ahir, o sigui que vostès també se la juguen. És important i és necessari? És necessari. Per a això, nosaltres li diguem que no. Li diguem que no, podíem haver dedicat el PEPOS i podien haver vostè dedicat la part de la Diputació quan portaren així els 660.000 euros. Moltes gràcies, senyor Navarro. Senyor Josep Melero. Josep Melero, sí. Moltes gràcies. Està dient vostè, senyor Andrés, en aquesta intervenció tan solemne que ens ha regalat, que vol que el poble de Silla renuncie a el milió d'euros que ha vengut de la Conselleria d'Infraestructures per arreglar els problemes de Silla i impedir les inundacions? Està dient-li això al poble? Això és el que està dient vostè, no? Està dient-li a vostè al poble que vol que no s'acabi el centre multifuncional, que és una demanda d'associacions tan important com les falles, i que al poble de Silla no li costa ni un euro? És això el que vostè està dient-li al poble? Està dient-li al poble que este regidor en concret deixa de fer la seva faena, anar a tocar portes conselleria, per a reclamar el que és de tots els veïns de Silla? És vostè el que estava demanant-li al poble? El que està demanant-li a este regidor? És el que faria vostè? Abdicar de les seves responsabilitats? Sembla que sí, no? Sembla que eixa intervenció engolada, solemne, dels impostos i les obres i el caos. El caos només que n'hi ha que veure-lo en el poble. Un caos total i absolut. Total i absolut. Bueno, pues el poble té que saber que Espanya 2000 està demanant-li al govern de Silla que abdique de les seues responsabilitats, que no pelee per els diners que són legítims dels ciutadans d'este poble i que no vol que s'acaben, entre altres, obres com el centre multifuncional. Això és el que vol Espanya 2000. I això és el que vostès tindran si el regidor d'Espanya 2000 estiguera en compte de la part ixa de la bancada en esta part de la bancada. Ixa és la política que espera a este poble si governa Espanya 2000. La política de l'abdicació de responsabilitats. Respecte de l'atur, una bona notícia, encara que a vostè pues igual no li sembla tan bona. I és que en el mes de juny s'ha reduït l'atur un 10% en este poble. Hem passat de 2.100 i pico persones a 1.909. Ara fem un recés. Fem un recés, per favor. Molt bé. Vull dir als telespectadors que hem de fer un recés perquè una regidora s'ha trobat indisposta i satisfactòriament ja s'ha recuperat. Tornem entonces a travegar el debat. Crec que estava la intervenció, vostè l'ha acabat ja, no l'ha acabat, pues vol continuar, sí. Senyor Melero? Sí, venga, continue vostè. Sí, m'havia quedat en l'abdicació de responsabilitats, que és el que sembla ser que Espanya 2000 faria si estigués en el govern, amb la qual cosa desitgem profundament que no estiga. I recordar-li al senyor Andrés, per allò de l'atur, no?, i de més, que encara que a vostè les bones notícies li molesten, perquè a vostè les bones notícies li molesten, perquè a vostè la política que el seu partit pretén fer és la d'allò de quan pitjor, millor, simplement per el plaer de poder dir allò de que mal, no?, que està el món i que bé que estaria el món si estigués a Espanya 2000, cosa que, evidentment,
cada volta n'hi ha menys gent que s'ho creu, que l'atur havia baixat un 10% en el mes de juny. Dades oficials de l'Institut Nacional d'Estadística, tenim 192 parells menys, la qual cosa és una cosa per congratular-nos. El senyor Antonio, per el tema del PEPOS, el problema que tenim en el tema del PEPOS de la biblioteca és que el PEPOS se té que gastar en guany. La primera fase de la biblioteca està pensada des de setembre fins a desembre. I la segona fase en gener. Què passa? Que no podien gastar el PEPOS d'enguany perquè el PEPOS d'enguany s'ha de licitar enguany. S'ha de licitar enguany i les obres han de començar en l'any natural on se produeix la licitació jurídicament parlant. I com que no volem que la segona fase s'allargui en el temps, o no volien que la segona fase s'allargara en el temps, i volien que les obres, tal qual s'acabi la primera fase, reprengui immediatament la segona fase, per això no esperar-se al PEPOS del 2017, que vindrà després de l'estiu, i tindrien que tindre la biblioteca tancada esperant a tindre els diners del PEPOS per a poder acometre l'obra. I això és la raó per la que no hem utilitzat el PEPOS, és simplement una qüestió de temps. Varen planificar i varen pensar que això era la millor solució. Vist que tenien que gastar el PEPOS de l'any 16 en l'any natural i vist que la gent havia parlat ja i que un dels compromisos d'aquest govern era acabar d'una manera o altra els centres cívics i donar-los una utilitat social, la gent havia demanat un lloc per als joves, estem pagant un lloguer en el mateix barri per un centre juvenil i ens va aparèixer que la ciutadania en aquest sentit havia sigut sàvia i no llevem un servei que té el barri i el millorem en el PEPOS. I això és simplement l'explicació de per què el PEPOS. Vull dir, no ha sigut un capritxo. Se pot estar d'acord o no se pot estar d'acord, però capritxo no és. Moltes gràcies, senyor Melero. Senyor Simeón. Moltes gràcies, senyor alcalde. Senyor Melero, jo crec que l'excusa del PEPOS no. Per lo menos nosaltres que vam estar governant no val. No val perquè les obres, com vostè sap, sempre se li demana a la Diputació, mai s'arriben a complir els plaços, i sempre se li demana a la Diputació l'allargament i l'aplaçament dels terminis i la Diputació sempre concedís. Vostè diga que són un compromís que tenen i que volen fer-lo ja i ja està, però no me vinga en l'excusa ni la d'ahorrar un estalvi de lloguer ni la de PEPOS, perquè per ahorrar-se un estalvi de lloguer, si sols fiquem que la biblioteca, el préstam que van a fer són 180.000 euros de préstec per la biblioteca i 180.000 euros aproximadament per a la resta de coses. Això deixa uns interessos que li va costar al poble de 67.000 euros. Sí, no diga que no. Si està el quadre d'amortització que ens acaba de passar la interventora de l'Ajuntament. 67.000 euros en 20 anys és el que pagarem d'interessos. En 20 anys, claro. Entonces, si per adelantar un poquet de les obres i ahorrar-se 4 o 5.000 euros de lloguer han de pagar 67.000 euros d'interessos, pues, crec que no és molt bona gestió la que fa vostè en el govern. Li donarem alternatives en el pleno passat, no vull ser repetitiu, perquè la gent que habitualment en segueix en el plenari saben que donarem alternatives per a la no concertació d'aquesta operació de tesoreria. Per tant, el nostre vot serà en contra per a la concertació per a l'adjudicació a Caixa Popular d'aquesta operació de tesoreria. Moltes gràcies, senyor Simeón. Senyor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. Bé, jo vaig a ser molt breu perquè ja crec que s'ha debatit tant sobre això, a més de forma, en ocasions sagra. Mira, així hi ha dues postures, ¿vale? O sea, per què no se demana un préstec de legislatura? Perquè les condicions d'un préstec de legislatura són molt més fortes que un préstec normal com este. Senzillament, són molt més fortes. Quines són les dues postures que tenim? Està la postura de l'oposició, que diu que este govern deuta el poble de Silla durant 20 anys i li costarà 60.000 euros en interessos, i està la postura del govern. La postura del govern és que este préstec se pagarà dins d'esta legislatura. Este, i és que tindran que pagar perquè mos toque. Com se solventa això? És molt senzill.
D'ací menys de 3 anys, vostès podran dir-me que sóc un mentirós o jo podré dir-vos que són uns agoreros. És així de clar. No n'hi ha més. Temps, temps per a demostrar-ho. No n'hi ha més. Vostès tenen una visió d'estructurista, és a dir, estem endeutant-se més, les obres no valen per res, són capritxos, bé, la seva visió, perfecte, són l'oposició, però el govern té un projecte i té uns plantejaments a curt, a mig i a llarg plaç. I dir-hi aquests plantejaments està que aquest préstec se torni a 17a legislatura, quan tant és millor, i se paguen els menys interessos possibles, els menors, i que la repercussió social de les obres que se van a fer sigui molt major que els interessos que se paguen, que jo estic convençut que serà aixina. I és aixina de senzill. Jo puc ser un mentirós d'ací 3 anys o poden ser-ho vostès. El temps ho dirà, o potser tarden menys, ja veurem. Tot és qüestió de com vaig a les coses. Per tant, jo no vaig ara encensar-me en els deberes, les mentides, són capritxos, són capritxos. Jo tinc la meva visió clara. Sé com està l'economia de l'Ajuntament i crec firmament que aquest préstec se pot tornar dins de la legislatura. Que un préstec de legislatura és més constructiu i més costa més interessos que este particularment. Que tenim un any de carència per a tornar l'amortització del préstec. Que, per tant, això ens dona un xoc que podem utilitzar no en un préstec de legislatura. D'ací un temps sabrem qui tenia raó, si vostès o nosaltres. I entonces ja ens podem dir les coses més clares a la cara. Però entonces, passe el que passe, les obres estaran vigents i en pràctica. I si són un capritxo, algunes són necessàries, altres no, pues bueno, això el poble ho decidirà sabiament. Perquè al cap i al fi, nosaltres tenim una percepció. Al final el poble és el que té la final i la definitiva. Per tant, si ho fem és perquè creguem que anem en el bon camí, perquè creguem que estem fent les coses correctament i perquè creguem que aquest poble té un projecte a curt, a mig i a llarg plaç. Si això li molesta a algú, doncs bueno, ho sé molt. Nosaltres anem a seguir en la mateixa dinàmica, que és treballar i intentar beneficiar el major nombre de veïns de Silla. I al respecte de les obres, si les molestes d'aparcament, jo bàsicament considero que són les obres de Pluvial, les que estan molestant, perquè realment són les que hi ha llocs d'aparcament de forma molt puntual. Però a mi me pareix torcitero. Per què? Perquè quan estem fent les obres hi ha llocs d'aparcament. Però si plou i s'inunden els baixos, les cases i els comerços, és que les obres no estan executades. Bé, doncs si jo tinc que triar, jo ho veig, si tinc que triar, preferisc no aparcar durant un temps i després que el problema de les pluvials me solvente que no m'entra aigua cada dia que n'hi ha una tromba en aquest poble. Que al final el que se persegueix és això, les obres no estan per molestar, sinó per beneficiar. I si generen unes molestes puntuals, doncs escolta, és com tot. Quan un vi se fa una casa molesta dels costats, però és temporal, tots han passat per ahí. Per tant, fer política d'això me pareix torcitir, me pareix retorcit. Per què? Perquè si no les ferem, malament, i si no les ferem, també. Això no és una postura política d'oposició. I n'hi ha un fons de diners ahí que estan invertint-se per a que aquest poble millore i perquè un problema com són les pluges se solventi d'una forma definitiva. Agraïm-ho, perquè qui les pague, les facin com les facin i quan les facin. Però al final acabem agraint-ho. No fem política d'aquestes coses, perquè no se podrà aparcar durant una temporada, un mes, dos, tres, però s'acabarà solventant problemes que cada dia que passen són més preocupants que no trobar lloc d'aparcament. Moltes gràcies. Ara passarà al segon torn de paraula. Senyor Andrés. Sí, gràcies. Bueno, pues, com han vist els veïns de Silla, això és el que passa i aquestes són les contestacions que recibim de l'equip de govern quan l'oposició els diu la veritat. Quan els diu la veritat. Menos mal que aquest regidor ja porta així uns quants anys i el poble s'ha de sobre les intencions en les quals jo me dirigisc a l'equip de govern i quina és la meva intenció, que la de agraviar el menys possible o fer que l'equip de govern rectifique quan està agraviant d'una manera considerada als nostres veïns. I és en aquests moments el que està passant. Què passa? Que quan toques on no tens que tocar, dius el que no li agrada a l'equip de govern que li digues, pues ja comencen que si eres un demagogo, que si tu l'únic que vols és destruir el poble, que si tu... Pues mire, hasta el moment, el que li avala a este regidor i a Espanya 2000 en este poble és una política constructivíssima, no constructiva, constructivíssima. Una retaïla de mocions que hem presentat en tots aquests anys, moltes que s'han aprovat per partits
que ideològicament estaven totalment confrontats i que han servit per a beneficiar els interessos del nostre municipi. 9 anys. Però, evidentment, quan pensem que s'està actuant en contra dels beneficis i de l'interès general dels nostres veïns, doncs també tenim que dir-ho, senyor Melero. Li agrada més o li agrada menys? Tenim que dir-ho. Tenim que dir-ho. I jo el que li dic a vostè és si va ser capaç de ressarcir, de d'alguna manera fer front a l'agravi d'aquests comerços que van estar tancats un mes o que durant un mes o més d'un mes no van atindre clients ni van atindre accés al seu negoci per les obres. Si van atindre algun tipus de detall, de bonificació, no vinguen en la història de que preferís que se m'inunde, no. Carrer Sant Rafael ja està acabat, és una obra acabada, per el moment se segueix inundant i vostès han llevat més de 20 llocs d'aparcament. Sinó que no vinguen en històries tergiversant, enrevesant, que els agrada molt enrevesar, utilitzen un discurs filosòfic ahí per a intentar marejar. No, el nostre és més simplista, més directe, i s'entén molt més, s'entén molt més. El que nosaltres diguem ho entenem molt més, perquè són els veïns els que estan patint-ho. Vostès venen en tecnicisme d'altres esferes i de més. La gent d'això no s'entera, la gent vol palpable, del dia a dia, del dia a dia. Si vostè és el regidor de grans projectes, ara també ens explicarà per què du, per què alardejava tant fa uns mesos de grans projectes i ara Adif està paralitzat. Això sí que és important. Això sí que és important saber-ho. És important saber-ho. Senyor Andrés, i s'ha acabat el temps, per favor. Sí, home. Bueno. Bueno. Senyor Andrés, si vostè vol continuar, 3 minuts són igual així en la Xina que en... amb vostè huiga, per tant, vale, vol vostè participar? Sí, senyor Calde. Vamos a ver, hay gente empeñada en querer seguir viviendo España en blanco y negro y también que Silla se siga viendo en blanco y negro. Pero mire, aquí nosotros no venimos a hablar de cosas más que de poner proyectos encima de la mesa y poner a Silla en marcha. Y hay una cosa que ustedes, a lo mejor, les gustará más o menos, pero el municipio, los vecinos y las vecinas de nuestro pueblo han recuperado la ilusión porque entienden y empiezan a ver cosas que durante muchos años han estado paradas y ahora empiezan a ponerse en marcha. Plaza España, tema de los pluviales, una de las reivindicaciones que teníamos continua era que cuando entrábamos a nuestro municipio los accesos pues daban pena, pues empezamos a actuar. Y no son caprichos, sino que es poner a Silla donde se merece. Y no es que aquí cada concejal funcione de manera independiente, sino que todo lo contrario, se debaten los proyectos y se ponen y se traen al Pleno. Y agradezco que la propuesta que este equipo de gobierno ha traído, que es dignificar el que nuestros estudiantes puedan tener una biblioteca, que desde hacía muchos años daba una situación lamentable de tener la gente repartida y no prestar ningún servicio en condiciones, pues ahora incluso para la oposición sea una de las preocupaciones. Yo lo agradezco, pero es este equipo de gobierno el que ha puesto que la biblioteca sea una de las prioridades para que sea una realidad y no algo futurible. Y lo que estamos haciendo aquí no es más que lo que la Diputación hizo nada más entrar, encontrarse un remanente positivo y en vez de hacer que vaya a pagar deuda, pues hacer que se pueda distribuir para cubrir las necesidades de la gente que tenemos en nuestras calles, que podemos compartir una cerveza, que podemos debatir tranquilamente, y eso es lo que nosotros estamos haciendo. Los remanentes que podemos tener de un presupuesto, podíamos elegir entre seguir amortizando deuda o hacer que determinadas necesidades de nuestro municipio puedan ser cubiertas. Y es lo que traemos aquí, esta operación de crédito. Muchas gracias. Señor Fuster. Sí, gracias. Bueno, primero agradecer al señor Cuenca por aclarar lo de Caixa Popular. Era correcte, és Caixa Popular. I també felicitar perquè sí que s'estan fent obres i, bueno, més que s'estan fent obres, estan continuant obres que s'havien començat, s'havien paralitzat i se tornen a fer. I, pues, felicitar-los perquè moltes obres eren necessàries pel poble, com el de pluvials, s'ha començat ja fa molts anys, s'han continuat, encara falta molt per acabar i espero que a poc se vagin acabant.
Això no se li pot negar, no se pot estar en contra de tot, però pensem que no totes les obres són necessàries o són ja. I se mos ha dit que, claro, com sempre, que diguem coses sense trellat. Jo sols vaig a dir una xicoteta aclaració. Si, i ojalà m'equivocara, i el que em va dir el mes passat el senyor Cuenca, de que s'acabarà la legislatura amb 8 milions de préstec pendent, ojalà sigui això. Però jo l'únic que sé és que el tema de l'aigua pot variar entre 5 i 8 milions que ens demana l'empresa. Fiquem 6 milions, si ho fem, que n'hi hauria que pagar-li, més crear l'empresa. Entonces això significa que s'anem a carregar tot el que se deu i crearíem un nou préstec per a fer la remunicipalització de l'aigua. Ojalà se poguera fer aixina, però jo crec que no és deberes, entonces algo falla. Entonces no és que diga coses sense trellat, està prou clar que va entre 5 i 8 milions, 5 el que diu l'Ajuntament i 8 el que diu l'empresa, més crear l'empresa, diguem vostès les quantitats. I sí que volia que m'aclariren el per què se demana un any de carència que ens va costar uns interessos de 5.775 euros. Que podia ser lo del lloguer o que podien ser altres coses que ens ho aclarisquen a tots els veïns. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Costell. Senyor Mestre. Sí, gràcies. Bé, per concloure un poc això, bàsicament és una operació de préstec, una operació financera, que a la vista de la situació financera de l'Ajuntament és perfectament viable i que permet, sense deixar de tindre una marxa de reducció de deute, permet satisfer necessitats dels veïns. Ja està, això és la qüestió. Hi ha qui això, com el senyor Desverge, ho qualifica de capritxo. També ho qualificava vostè d'una cosa semblant, el donar ajudes socials. Vostè deia que les ajudes socials que s'havien donat era per a fer-se la foto. Vostè sempre banalitza les accions que pugui fer el govern des d'un punt de vista aixina, pues, superficial. No? Vostè podrà considerar que són capritxos, però són necessitats, que ahí està molt clar, que van a cobrir demandes de la població, que van a millorar la qualitat de vida de les persones. L'alternativa quina seria? No actuar simplement per a reduir el deute més ràpidament, beneficiant els bancs en compte dels veïns? Pues l'aposta d'este govern, evidentment, no va ni anirà mai per aquest camí. Que això potser molesta, perquè efectivament s'està manejant el poble més enllà del que estaven acostumats fins al moment, pues n'hi haurà que es començar a acostumar-se. I ojalà siga una dinàmica no només per a aquesta legislatura, sinó per a més endavant, no? Així de tants anys d'immobilisme. I res més. Muchas gracias, señor Navarro. Lo que no se puede tener razón siempre es que en septiembre del año pasado, cuando los verdes le planteamos que dejen de ustedes de hacer el capricho de la calle San Rafael o el capricho de la plaza y limpiar los adoquines, y que dediquen ustedes todo ese dinero a hacer la biblioteca y ya estaría hecha, entonces también era demagogia. Hoy, un año después, tienen ustedes o van ustedes a pedir un préstamo para acabar la biblioteca que hace un año ya le decíamos, porque tenían que cumplir con sus caprichos políticos. Este es un préstamo que responde a una mala gestión por ocupar caprichos políticos de propaganda electoral. Y ya está. ¿Qué es que están ustedes en desacuerdo con la biblioteca? No, si se lo propusimos a ustedes hace un año. Y ya podría estar acabada en septiembre. Ya podría estar acabada en lugar de la calle de San Rafael. Ya podría estar acabada. Lo mezclan todo. Y ustedes lo mezclan todo. Nosotros estamos hablando del punto. Problemas de pluviales, hablamos de ustedes. Mira, hace un gobierno o los gobiernos anteriores se llenaban la boca diciendo a los vecinos que los problemas de pluviales habían acabado con las obras. No se lo digan tampoco ustedes, no se van a acabar. Los problemas de pluviales en nuestro pueblo se alivian, pero el día que llueva tendremos problemas. Pero entonces no les vendamos otra cosa. Que están muy bien todas las obras, se comenzaron hace 12 años, nos moriremos y seguirá haciendo falta obra de pluviales en este pueblo. Silla en marcha, perfecto, si nosotros estamos encantados. Lo que ustedes tendrán que admitir es que desde la oposición a veces también se tiene razón. Y pónganse ustedes de acuerdo, porque por un lado una parte del gobierno dice que va a pagar esto en la legislatura y otros dicen que no hay prisa y que ya se pagará cuando tenga que pagarse. Por cierto, no se paga más de lo que toca. Nosotros ya tenemos estipulado con los bancos lo que tenemos que pagar este año y se pagará y no hará falta pagar más. Nadie le va a adelantar dinero a los bancos nunca y nunca se le ha adelantado. Por lo tanto, participación, sí, pero apúntesela a ustedes también. Muchas gracias. Señor Melero. Sí, varias cosas. Quan no s'atorga el tindre la veritat, això és un perill que n'hi ha que fer-se un mirar, saps? Respecte als aparcaments, simplement en l'aparcament que s'ha produït en el barri on està el multifuncional, duplica
el número d'aparcaments que se van a llevar per l'obra de la plaça a l'obra de Sant Rafael. Solament d'això, o sigui, que el còmput general és positiu, de moment, a aparcaments que s'han posat a disposició del veïnat en este poble. Compte i veurà. Respecte de les bonificacions, sabem que n'hi ha una demanda d'aquest aspecte per part dels veïns i estarem a lo que diga la llei. Si és possible fer una bonificació, se farà, i si no és possible fer una bonificació per el IBI o per els vados, pues no se farà. Però no és que no ho farem nosaltres, és que no ho faria vostè tampoc, perquè vostè com a regidor i jo com a regidor tenim que complir la llei. Preguntarem perquè és una demanda que entenem, però n'hi haurà que entendre si és possible o no és possible. I vostè pot continuar encenent la flama per allí, per el barri, i diguent el que li dóna la gana. Nosaltres farem el que diga la llei, i vostè, si estigués així, també. Respecte de les excuses, senyor Serafín, encara estic esperant el conveni. Portem ja quasi tot l'any, i encara no m'ha portat el conveni que signava vostè, no en el senyor Rus, en el senyor, no recordo ara el nom, l'exalcalde de Medina, l'exalcalde de Montcalb. Encara estic esperant el conveni. Va, a veure, tràgalo. No, tràgalo. Tràgalo, vaig a l'expedient de l'Ajuntament, no se posa nerviós, el trau i li demana a la secretària, diu, senyora secretària, ¿me pot donar el conveni que vaig signar jo en el senyor Medina per a fer les obres de l'Avinguda d'Espioca? La senyora secretària li farà una fotocòpia i vostè me'l porta i me fa, mire, senyor Melero, el conveni que vaig signar. Jo li puc ensenyar el que vaig signar el president actual de la Diputació i el senyor alcalde. I si està, el de vostè no està. Pórtelo. Perquè una cosa és predicar i una altra és donar blat. I finalment, les obres de Renfe. Este regidor se pot fer responsable de les obres que gestiona, però no se pot fer responsable de les obres que no gestiona. I efectivament, tenia que dir-ho, i és una vergonya, i així ho denunciarem, una obra que està gestionada per el Ministeri de Foment, la senyora Ana Pastor, que ara l'han fet presidenta de les Corts Espanyoles, la empresa que estava fent-la ha pegat a fugir. No, senyor. És que vostè és un enredador. No entra en debat, si això no val la pena. Vostè és un enredador. Mire, en l'altre punt. Les obres de l'estació de Renfe. Declaracions meues. Aquest projecte és fruit de la pressió política i veïnal de ciutadans i ciutadanes de Silla, no del senyor Melero. Jo m'apunte les medalles que me corresponen. Les que no me corresponen, no. A més, n'hi ha dos articles. Uno, en el que se fan els projectes, dels quals jo me faig responsable, i un altre, que no incloguem en aquest article, a més de manera deliberada... Senyor Melero, vaig acabant, per favor. Perquè aquest projecte no és nostre. Aquest projecte el començar a demanar Unió Valenciana en una campanya que es van quedar fora de l'Ajuntament arreplegant signatures. I darrere d'Unió Valenciana, consistori, senyor ha sigut Melero, una demanda... Ha quedat clar. Moltes gràcies. Ha sigut una demanda d'este poble. Moltes gràcies. Per tant, senyor Andrés, jo penso que ha quedat clar este dir qui és vostè i qui sóc jo. I ja està, no n'hi ha més. Moltes gràcies. Ha quedat molt clar. Senyor Andrés, podem seguir el plenari, per favor? Senyor Simeón. Moltes gràcies, senyor alcalde. Senyor Melero, jo no tinc que portar res així. Si ho han tratat moltes vegades en la legislatura anterior i ho han aprovat així tots, el conveni i tot, doncs què li té que dir vostè als veïns de mostres i com més xiquets? Ah, si no ho ensenyes és que no ho has fet tu. Va, siguem majorets, per l'amor de Déu. No vaig a repetir-me en la posició del Partit Popular, simplement dir-li al senyor Iván Cuenca que no se trata de tindre vostè ser un mentirós, un mentirós. L'altre, així ningú està dient que vostè estiga dient una mentira. O sea, ha sigut vostè mateixa el que s'ha ficat la pedra dient que a final de la legislatura el préstamo estaria tornat. Jo no ho he dit. O sea, si vostè el torna, consideraré que és el correcte. Quan tu no demanes un préstamo en la seva legislatura ho té que tornar, i és el que pense jo. O sea, si ho torna, pues, me pareixerà correctament i el felicitaré, per supost, per lo que ha fet. I remarcar també el que deia el senyor Antonio Navarro, encara que no és d'aquest punt, en el tema de les pluvials. Molt de cuidado en el que vostès diuen del tema de les pluvials, de que fent-ho se van a solucionar, perquè no se van a solucionar.
Quan vinguen 150 litres per metro quadrat, eixirem en piragua. El que passa és que als veïns li ha que explicar-li que les obres consistissin en millorar la evacuació de l'aulla. I així, com antigament se passaven hores i hores, l'aulla estava estancant-silla, en el 2012, en qüestió de tres quarts d'hora, ja no queda ni una gota d'aulla en silla. Doncs n'hi ha que explicar-li molt bé a la gent perquè, per desgràcia, vas viure aquesta situació com a alcalde i no li desitja a vostè les paraules que me dedicaren el veïnat com a alcalde de Silla, diguem-nos, de lladres i sinvergüences per cada dalt. Perquè no els equips de governs anteriors no li explicaren clarament a la ciutadania en què consistien les obres i el veïnat pensava que quan anara a ploure Silla ja no s'anava a inundar. Per tant, me disquen molt bé, es dona aquest consell, me disquen molt bé les seues paraules perquè quan caiguen 150 litres eixirem en piragua. Moltes gràcies. Senyor Cuenca. Gràcies, alcalde. És cert, Serafín, és cert, per molt que segurament que no s'inunde Silla ja deu costar uns 70-80 milions d'euros perquè són obres dalt, baix, al costat, seguirem. Però bueno, mentre vagin fent-les, alguna cosa aliviarà, que això és l'important, no? El que no se pot fer és la demagogia que fan alguns, de dir que té un lloc d'aparcament un mes, dos mesos, tres mesos, quan estic donant una millora que potser evita que t'entra aigua en un futur, jugar les dues bases. Jo penso que això no és ètic, eh? No dic que ho facis tu, eh? Tu ho has passat per ell, saps perfectament de què estic parlant. Una aclaració, senyor Navarro, mire, quan un ajuntament com el nostre té un remanent positiu de tesoreria i té incomplir el període mitjà de pagament, perquè nosaltres l'incomplim holgadament, la RESAL, que és una llei que segurament no van anul·lar ara perquè continua el mateix govern que la va imposar, t'obliga a que tingues que amortitzar préstecs en el remanent positiu de tesoreria. Sí, i això és el que em preocupa a mi. És a dir, que tu tinguis un estalvi econòmic, sí, sí, hi ha una disposició addicional que et diu que un ajuntament que... Com? No, bueno, pagues a proveedors, però és que proveedors... No pots pagar als proveedors. Si no tens OPEs, que no les tindrem d'enviar al pressupost, ¿vale? Una vegada s'acaben les OPEs, tot al banc. Pues això jo no ho veig correcte. No, factures en el calaix o no? Per què tenen que tenir factures? Per què pressuposem les coses? Sí, bueno, ara menys, ara un i pico. Poc a poc, poc a poc. Per això li dic que quan jo sé com està la cosa, jo dic a vostè que aquest préstec el tornarem dins de la legislatura. I no me tiré pedres, jo no me tiré pedres damunt del meu telar. És l'objectiu i és el que jo vull. Si no ho fem així, el primer fracassar seré jo. El primer fracassar seré jo. Perquè no vull deixar res al que vinga darrere, que estic segur que serem els mateixos, de lo que puga arrepentir-me. Que no vull que me diguin en un pleno d'ací X temps, vostè deixa... No vull. Al revés. Pagarem el que tinguem que pagar i el que tinguem que fer. Però el que no vaig a fer, i ho tinc claríssim, i crec que tot l'equip de govern ho té claríssim, és pagar un banc abans que el poble recibisca obres, perquè és l'únic que podem fer, obres. Així és l'altra qüestió. No podem donar feina, no podem pagar gasto corrent, no podem. Podem fer inversions. El poble se poden fer moltes inversions per començar a acabar el que estàs començat. I això ja seria prou. Ja seria prou. I una vegada acabem això, nous projectes, noves coses, d'assentar el poble, fer-lo més que la gent pugui viure millor, sacrificar els aparcaments, home, pues relativament. Els pobles que són xulos per dins, o quan anem a València Capital, si passegem pel centre, tot és peatonal. Els carrers comercials s'estan fent peatonals. I aquest carrer d'ací poc, no quedaran plantes baixes per a jugar. El comerç, Ribis, Colònia i s'aspecte. Per tant, no, sí, ho tenim clar que tenim en clar, Andrés. Qui no ho té clar eres tu, que has d'utilitzar la demagogia per contrarrestar aquestes coses. Però no te preocupes. És que, mira, Andrés, jo, quan tu has parlat, per educació m'ha callat, ¿vale? Ja està el temps, eh? Sí, però bueno, és que és molt trist que s'interrompisca d'aquesta forma les intervencions. I això demostra que l'oposició, alguna part de l'oposició, no té res que oferir només que trencar el plenari. Però bueno, poble de Silla, això és el que tenen, l'oposició que tenen és això, trencar i trencar. Moltes gràcies, senyor Cuenca, ha quedat tot prou clar després de la intervenció de tots, ha quedat prou clar. Així no hi ha al·lusions que valguen. Anem a votar el punt... Per favor, senyora Raquel, per favor. Senyora Raquel, per favor, anem a votar el punt i deixem-se estar. Senyor Andrés. Al final perd ella l'educació. ¿Vale? Bueno, pues anem a votar este punt. ¿Vots a favor? ¿Vots en contra?
Vale, molt bé. Passem al segon punt. Així està. Senyor Andrés, vostè no té la paraula. Senyor Andrés, per favor. 3.2. Aprovació inicial d'expedient de modificació de crèdits per crèdits extraordinaris excedient subvencions normatives a associacions culturals. Correcte. Senyora secretària, senyora interventora. En la comisión informativa se trató igualmente este punto y se acordó proponer al Pleno concedirles subvenciones nominatives següents a las asociaciones culturales que se especifiquen per import total de 43.650 euros per a fer front a les despeses de manteniment de la seva activitat durant l'exercici 2016 i també despesa d'inversió respecte a la subvenció a Teleorta. Dotant la suficiència de crèdit adequat i suficient al vigent pressupost del 2016 per a fer front al total de la despesa, aprovar igualment inicialment l'expedient de modificació de crèdits 5/2017 per suplement de crèdits en la partida corresponent, per import de 10.150 euros. Moltes gràcies. Alguna pregunta? Intervencions? Senyor Andrés? Sí. Bé, se fa una modificació de crèdit per a dotar associacions del nostre municipi de pressupost. Se canvien diners d'unes partides a altres per a iniciar el procés d'uns convenis en aquestes associacions. I ens xoca, no?, que puguen fer una modificació final de 47.000 euros si modifiquen el... No, varem d'alguna manera, es va cridar l'atenció que no coincidien les xifres. S'ensenyeu vosaltres educació, Josep, Raquel? Josep, per favor. Se n'ensenyeu vosaltres d'educació? Vosaltres Andrés, sou els que me voleu Andrés, donar educació a mi? Andrés, seguisca. Vosaltres sou els que me voleu donar educació a mi? Sí, mira, mira. Ja està, senyor, que parles del seu equip de govern, que tenen molta educació. Continue vostè, per favor, senyor Andrés. Vol acabar la intervenció o no vol acabar la intervenció? Moltes gràcies. Vostè vol intervindre, senyor Valentín? Sí, senyor alcalde. Esta propuesta, aunque sí que es cierto que viene por parte del concejal de Hacienda, bueno, está vinculado pues a un trabajo que se viene haciendo conjuntamente por parte de la concejalía. La falta de educación que tienen también en su compañero, seguís en Irriguense y para Andrés, no me interrumpa porque estoy, o sea, señor Andrés, el que estoy diciendo el penal soy yo. No, por favor, dice que acabe la intervención el señor Mateo. Vale. Entonces, bueno, por parte de la Concejalía de Cultura y Memoria Histórica teníamos un objetivo de alguna manera coordinar las subvenciones que por parte de las asociaciones culturales se podían estar recibiendo y es la propuesta que aquí se trae. De alguna manera los criterios con los que se pretende trabajar es que realmente todo el mundo pueda tener conocimiento realmente de qué subvención o qué dinero se le asigna a cada una de esas asociaciones, que sea público cuáles son las obligaciones, tanto que establece el ayuntamiento con la propia asociación y también las contraprestaciones que cada asociación tiene con el ayuntamiento, y que eso, de alguna manera, pues esté con un documento recogido, aprobado, y que de manera anual podamos ir valorando en cómo o cuándo podemos ir mejorando los diferentes convenios. Parte del dinero que teníamos aquí ya estaba recogido en el presupuesto inicialmente aprobado de 2016, pero habían asociaciones pues como la Casa Andalucía, la Vela Latina, incluso a Mis de la Poesía, que en un principio, por tema presupuestario, porque no había habido recursos suficientes al inicio de la aprobación del presupuesto, se habían quedado fuera. El objetivo es que incluso estas propuestas pudiesen ser aprobadas inicialmente cuando aprobemos el presupuesto, porque de esa manera, una vez iniciado el ejercicio, cada asociación sabrá con qué dinero puede contar para esa actividad que pueda tener prevista en el ejercicio concreto. Lo que es importante que la gente debe entender es que todo dinero que tenga que salir por parte, en este caso, de la Concejalía de Cultura, pero también desde el propio ayuntamiento o cualquier asociación, debe de estar justificado. Y eso es lo que le da transparencia, no solamente al ayuntamiento, sino a la propia asociación, donde, con toda la aportación de la documentación y la memoria justificativa de las actividades, pero además también de los gastos realizados, es
lo que realmente hace que cada vez podamos tener más una sensación de que cada uno sabe en todo momento lo que podemos estar haciendo sin ningún tipo de problema. Creo que es una manera que se viene ya trabajando por parte de otros organismos. No hacemos más que cumplir con la ley de subvenciones. Fue también una propuesta que se nos hizo por parte también del área económica de mejorar ese dinero que se estaba destinando a las elecciones, y es la propuesta pues que aquí tenemos. Muchas gracias. Señor Fuster. Sí, gracias. Para que es bien se tenga en claro, así se han aprobado ya parte de convenis en algunas asociaciones, no en totes. Sé que se está trabajando en las altres, y los que se presenten hasta el momento son estos, que es en La Lírica, per 30.000 euros, en Teleorta, per 4.000, en la Casa de Andalucía, per 6.450, en la Vela Llatina, 3.000, y en las Semis de la Poesía, en 200. Nosotros estamos a favor de las asociaciones y que se estiga fent este treball de crear els convenis y que estiga todo claro y que estiga transparente. Per això ho comente, para que tots els veïns ho puguen saber. Lo que preguntarem en les comissions era si aquestes quantitats eren aproximadament les mateixes que s'estaven donant fins ara, o hi havia alguna modificació. Es van dir que eren pràcticament el mateix. Entonces, lo que ens estranya és perquè ara n'hi ha que fer una modificació de crèdit per a poder alcançar aquest 25%, que són els 10.650 que li falten per als 43.650. El que dic, estem a favor dels convenis, estem a favor d'aquestes ajudes a les associacions, però no entenem per què això no estava ja en el pressupost, si les quantitats són les mateixes que s'estaven donant pràcticament fins ara. Per què no se va tindre en compte quan se varen fer el pressupost? I ara, pues, veiem així que se té que llevar de retribucions bàsiques de secretaria. D'aquesta partida es passen a les entitats culturals. Està clar que moltes vegades tenen que fer modificacions de crèdit durant la legislatura, però quan les coses pense que estan prou clares, que són les mateixes quantitats, i se pensava que s'anava a anar en aquest camí, pues se tenia que haver tingut en compte, i així és més fàcil poder aprovar un pressupost i no estar sempre tots en contra. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Fuster. Senyor Navarro. Sí, hay algo que repiten ustedes continuamente y deberían de empezar a aclararse. ¿Qué hace Compromís o Podemos en Picassent cuando vota en contra del PSOE, que gobierna, que es la derecha? Es decir, ¿esa es la base de la argumentación total que hay? ¿Qué hace Esquerra Unida en Aldaya cuando critica al gobierno del PSOE o al gobierno que esté? ¿Es la derecha? Es decir, ¿la crítica al gobierno siempre es destructiva? Yo creo que no, porque cuando ustedes en otros municipios están en la oposición y critican a su compañero de viaje de hoy, o al revés, el PSOE critica a Compromís o critica a Esquerra Unida si está en otro gobierno, no creo que estén haciendo política de derechas. Es que hay más árboles, aparte de los que ustedes representan. El bosque tiene más árboles. Tiene más árboles que solamente ustedes. La propuesta que ustedes traen hoy es contradictoria en sí, porque si miramos el discurso que hicieron ustedes hace poco, cuando nos trajeron la anterior subvención a la Casa de Andalucía, decían, criticaban todas las apuestas que se habían hecho anteriormente y nos decían, es la última, no va a haber más subvenciones nominativas en este ayuntamiento. Pues bueno, ya tenemos dos encima de la mesa, otras dos subvenciones nominativas. Luego, el discurso para ustedes dura lo que dura. Y seguramente tendrán razón, seguramente. Lo que pasa es que entonces no pueden criticarnos cuando le critiquemos porque son nominativas y a la vez nos digan que ya no va a haberlas más y tres plenos después vuelven a traer subvenciones nominativas. Las subvenciones a las asociaciones culturales pueden convertirse, como se han convertido otros años en los plenarios, en un guirigay. A ver quién da más. Y convertir esto en un espectáculo mediático. Nosotros no lo vamos a hacer, pero sí le pedimos que, lógicamente, ¿por qué 3.000? Porque ustedes lo habrán decidido. ¿Por qué 6.500, 6.400? Porque ustedes lo han decidido. ¿Está bien en 6.400? ¿Están bien en 3.000? Pues bueno, no lo sabemos. ¿Por qué? Pues porque no vemos en sí, encima de la mesa, unas bases que regulen por qué se dan las subvenciones según la cantidad económica. ¿Es poco o es mucho? Pues dependerá de si compartimos con ustedes los presupuestos globales y vemos la cantidad de dinero que asignan a las asociaciones o a las actividades o no actividades. Entonces, en función de eso, se podría hablar. ¿Qué tenemos encima de la mesa? Que podríamos hacer mucho debate folclórico,
para enfrentar a unas asociaciones contra otras, porque hay otras asociaciones que no han pasado por el plenario, que reciben directamente unas ayudas de las distintas áreas, otras que ni siquiera han recibido absolutamente nada y que recibirán en función de las actividades que hagan. Lo que nosotros le dijimos en comisión informativa y creemos que debería de hacerse es una apuesta por tratar de dignificar o clarificar, no dignificar, clarificar una partida económica para actividades de las asociaciones de este pueblo, que se pueda compartir. Crear una serie de criterios que podamos compartir para no crear una batalla campal. Me voy yo a tal asociación que ahora no recibirá nada para decir, mira, compárate con aquella que acaba de recibir una antes y otra ahora. Ese es el problema que hay aquí. Cuando ustedes hace 2 años plantearon y alzaron todos la mano porque había que levantar entonces la transparencia y todas estas cosas, que se les llenaba la boca, y decían, y en la página web del ayuntamiento tiene que aparecer el nombre de la asociación, la cantidad económica, la actividad, incluso si se le pone el local, la luz, el agua y tal y cual, para que se vea claro. Pues mira, han pasado 2 años, el último año con el PP ya le decíamos nosotros que no iba a hacerlo, llevan ustedes 1 año y tampoco lo han hecho. ¿Por qué? Pues porque solamente hay cosas que sí, está muy bien la transparencia, pero una vez que se acuerda para evitar después follones en la calle. Nosotros nos vamos a abstener. ¿Por qué? Porque no entendemos por qué estas cantidades y no otras. Porque no entendemos que estas asociaciones y otras queden fuera. Porque no sabemos si la cantidad económica, de qué manera se tiene que justificar o no. Y a lo mejor no compartimos con ustedes la cantidad económica, pero no compartimos el modelo de justificación. Y para nosotros todo eso es importante. Incluso algunos partidos suyos, de ustedes, en otros ayuntamientos, están presentando recursos por lo que hoy día, si nosotros votáramos en contra, nos llamarían de todo. Y partidos suyos, en ayuntamientos dirigidos por PSOE, Compromís o Esquerra Unida, los que están en la oposición, están presentando recursos y amenazando con denuncias porque las subvenciones nominativas no están declaradas expresamente, la urgencia, la necesidad, el no sé qué, no sé cuánto. Nosotros no vamos a hacer nada de eso, es decir, que a veces también somos más participativos y esperamos de ustedes que también lo sean. Nosotros nos abstendremos y esperaremos a que traigan esas normas o esas bases reguladoras, trataremos de discutirlas, colaborar con ustedes y evitar crispación o comparaciones odiosas dentro de unas asociaciones y otras. Muchas gracias. Señor Simeón. Muchas gracias, señor alcalde. Bé, venim altra volta. Subvencions nominatives. En la primera que portàvem a principi de l'any li tapàvem el cul en una mala expressió a la Diputació de València perquè no volia o la Diputació anava a canviar i no anava a fer subvencions per a fer-se fotos. Això és un llistat de subvencions del president de la Diputació a distintes associacions durant aquest any, subvencions directes. O sigui, el problema es que la Diputació de València no vol subvencionar, no que canvi el model de la Diputació i ja no volguera subvencionar en aquell moment a la Casa d'Andalusia perquè ja no anava a subvencionar a ninguna associació més. Així s'ha demostrat 6 mesos després que és mentida, tota una sèrie de subvencions directes a associacions. I bé, tornant a lo que són les subvencions directes d'ara, com bé ha dit el senyor Antonio Navarro, no se trata de ficar a favor unes associacions i altres en contra, de dir perquè a una li dones una quantitat, a altres altra, perquè n'hi ha en aquest poble pues, subvencions a associacions, altres tenen que pagar per fer les activitats i és una cosa que tenen que aclarir-se vostès. Entonces, jo penso que en vez de portar a contagotes, no sé si és perquè enguany és la primera vegada que ho volen posar en marxa i a partir de l'any que ve pues ja tindran unes bases generals on totes les associacions se puguen acollir a aquesta bolsa de diners que n'hi ha per part de l'Ajuntament per a realitzar activitats. Nosaltres estem a favor de que se col·labore en les associacions d'aquest poble per a realitzar les seues activitats sempre i quan siga a nivell general que puguen disfrutar-les tots els veïns, perquè pense que no n'hi ha millor vida en aquest poble que qualsevol associació que participe per a donar-li festa a tot el veïnat, no siga un nucli tancat. Per tant, sempre estarem a favor del govern que li doni o per lo menos que col·labore per a aquest desenvolupament de les activitats a nivell general del poble. Altra cosa és per a fer-se els seus
els seus saraus. Això sí que no. Per tant, esperem, ara de moment s'anem a tindre durant aquest any a les subvencions que donen, però per a l'any que ve el que sí que volem és tindre clar la línia que va seguir el govern en quant a matèria de subvencions, perquè a unes sí, a tres no, saber més o menys tindre les idees clares. Moltes gràcies. Senyor Cuenca. Sí, primer lloc aclarir-li al senyor Fuster el tema del pressupost, perquè se porten modificacions o perquè no s'inclogué. Si vostè recorda, quan s'aprovava el pressupost hi havia 1.200.000 euros en OPEs. És a dir, factures que ja estaven pagades, però no hi ha que imputar-les, això te lleva a capacitat de gestionar més pressupost de l'actual. Més si tinguem OPEs, que tindrem fins l'any 2017, significa que tens dins del pressupost diners que ja estan pagats i no pots utilitzar. Quan tu això ho neteges, ja podràs aplicar-ho directament a on estàs ara fent modificacions. Com solventarem aquest problema? Pues, conforme ho diguem, el capítol 1 té un remanent de 6.000 euros i ja anirem traient per a poder suplementar aquest tipus de coses, com han sigut les festes, com han sigut els convenis en aquestes associacions i tot el que pugui sorgir d'ací a que s'acabi l'exercici. No se va revolucionar l'any que ve, perquè ja li dic que n'hi ha encara 7.000 euros d'OPEs per aplicar, però bueno, durant aquesta legislatura tot això se normalitzarà. I dues qüestions. Mira, la primera és que les subvencions nominatives es contenen que ser nominatives, en nom, clar que sí. O sigui, nosaltres no diguem que la Caixa d'Andalusia ara va ser nominativa i després no. La Caixa d'Andalusia li traguem d'un apur concret en un moment donat. Però el que seria ideal és que totes les subvencions anaren en el pressupost, capítol 4 o capítol 7, l'import a què se li dona i per quan se li dona. Això és nominativa. Nom, cognom i DNI. O entitat. Per a saber els diners del poble on van. I que la forma de justificar-la s'acople a la llei, a la transparència i a tot el que pugui haver. Jo, senyor Simeón, s'estenen les subvencions que estem donant. Pues són les mateixes partides que donen vostès fa un any. Són les mateixes, idèntiques. Canviarà algú poquet amunt, poquet avall, però són les mateixes. I fer unes bases generals, ficar en el pressupost, també, tot això és correcte. Però li vaig a recordar una cosa, això no val diners, això no és una qüestió de pressupost, sinó de treball, i vostès no ho feren. M'alegra que ara se preocupen i que vulguin participar. Perquè al final, aquestes coses són les que fan que un plenari, que un ajuntament, una corporació i un poble funcionin millor i en transparència. I serà aquest l'objectiu, que toque de clar, i quan s'aprova un pressupost tots sàpiguen en què se gasta, per qui se gasta i com se justifica. I ni sé que a mi estem. El que passa és que bueno, pues, portar al plenari les subvencions i cantar-les una per una, pues jo crec que és transparència. Ara falta que les justifiquen a través dels convenis, a través de bases generals que tenen que fer. Però, no, tot, a poc, no n'hi havia res, seguim treballant, seguim aportant tots. I si tots volen col·laborar en això, encantats. Perquè al cap i al fi el que se tracta és que això perdure i que la gent ho entenga, ho comprenga i ho compartisca. I no s'utilitzen les subvencions a les entitats com a arma electoral, perquè al final ni guanyem els partits polítics i sobretot perden les entitats, perquè enfrontar-se i menys entitats del poble no és ni correcte, ni ètic, ni bo per a ningú. Moltes gràcies. Senyor Andrés, vol vostè participar en el segon torn? Sí, sí, ja me deixen, sí. Bueno, el que estava dient, no vaig a repetir-ho ja perquè ja ho han dit els companys. L'únic que dic és que comença mal, que era el que volia dir abans, comença mal perquè sí que és de veres que és positiu que es comencen a assignar convenis en algunes associacions, però altres se li han retirat. Així fa poc la regidora de festes li preguntí per què se li retiraven els 2.000 euros a l'associació de tir i arrastre de Silla, i me digué que li ho llevaven perquè no hi havia diners, perquè Cultura no li donava els diners per a què li donaren a tir i arrastre. Se li ha retirat l'ajuda als que reparteixen després la multa amb el professor, als que segueixen defendent un deport que és autòcton de la Comunitat Valenciana, que és un deport nascut en València en l'any 1940, li lleven els 2.000 euros, però sí n'hi ha diners per a modificar crèdits i dotar a altres associacions d'aquests diners. Pues vostè tenia que haver defès, senyora regidora de festes, tenia que haver defès que li haveren modificat també aquests 2.000 euros, o 1.500, o menys, o 1.000, o tindre un detall per a que tots siguin per igual. No anar posant-los a uns, llevant-los a altres, i anar ja posant l'arbitrarietat per al mig. Però antes de que me diguen, sols n'hi ha que entrar en Google, ficar
CIR i arrossegament que es concediu en valencià, i veuran que diu directament que este deport no suposa ningú tipus de maltractament animal, perquè no vinguin ara en demagogia, tal, pim, enrevesant i demés, que és el que solen fer darrere de cada intervenció d'Espanya 2000. I també me sume a el que diu el Partit Popular, que a algunes associacions se'ls dona, a altres se'ls lleva i a altres se'ls cobra per utilitzar les instal·lacions damunt el sinsentit, no? 6 dies de plaça, s'utilitzaran 3 dies, i els altres 3 dies la plaça quedarà buida perquè no n'hi ha ningú que vulgui pagar. No sé si això té massa trellat. En definitiva, les intencions volem creure que són bones. Si votarem a favor el dia en el que tinguem tot el llistat i les quantitats que vagin a cada associació, doncs podem votar a favor o en contra, però per el moment, com és una declaració d'intencions i ja se va beneficiar algunes associacions que pensem tenen una repercussió important per a l'interès general del nostre municipi, s'abstindrem. Moltes gràcies. Senyor Valentí Mateos. Sí, senyor alcalde. Senyor Antonio, jo no sé el que han votado ni en Aldaya ni en Picassent. És més, jo en l'anterior mandato, quan governava el Partit Popular, incluso alguna vez me quedé solo votando algún punto concreto con el Partido Popular. Y no por eso creo que ni yo me tenga que considerar que llevo una política de derecha, ni mucho menos. Pero a mí a veces me preocupa que la coincidencia sea de un 100% muchas veces, a veces en el propio discurso. Entonces, eso sí que tengo que reconocerlo, que esa preocupación hace que a veces no sepamos muchas veces si estamos hablando desde un punto de vista del grupo de los verdes, ¿vale? O muchas veces es el propio Partido Popular el que está participando. Yo tengo claro la posición que los verdes pueden representar en estos momentos, ¿vale? Pero lo digo por lo que usted ha hecho referencia a lo que cada uno puede estar votando o haciendo, si estamos en gobierno con el Partido Socialista o quién podemos estar. A mí no entiendo muchas veces la crítica que se puede hacer por parte de la oposición, porque la propuesta que traemos aquí nosotros es hacer público los compromisos que nosotros vamos a tener con cada una de las asociaciones, y será público también las obligaciones que las asociaciones tendrán con este ayuntamiento, y será público también que ese es importe el que tendrá para la actividad destinado por parte del ayuntamiento. Porque uno de los problemas que se encontró este concejal cuando entró al equipo de gobierno es que nadie sabía exactamente cuál era el importe total que algunas asociaciones tenían para poder desarrollar su actividad. Y lo que no va a hacer este concejal es utilizar convenios con asociaciones desde el punto de vista de un oportunismo, de una campaña electoral, ni firmará convenios en la sombra, o mejor dicho, cuando un gobierno está en funciones, señor Serafín. Esta es la propuesta que el equipo de gobierno trae en el presupuesto, y es más, he dicho en mi primera intervención que la medida de lo posible tendrá que estar cuando se elabore el presupuesto de 2017. Muchas gracias. Señor Fuster. Gracias, señor alcalde. Bé, ja ho han dit en el torn anterior, estem a favor de que se li ajude a les associacions, es pareix molt bé. L'únic que ens ha faltat és pues, el que ha dit el senyor Navarro, un poc més de transparència en el que se ens explique més per aquest conveni, no tan sols els diners. També estem esperant el portal de transparència, sé que porta una faena al fer-lo, però bueno, portem ja més d'un any i pensàvem que algunes coses més s'haveren ficat. Està clar que el conveni no el van a penjar fins que no estiga ja firmat i passar per el plenari i tot, però sí que pense que als grups de l'oposició, per a poder votar-lo, se'ns tindria que facilitar abans. Per tant, s'abstindrem fins que ho tinguem això més clar. Moltes gràcies, senyor Fuster. Senyor Mestre. Sí, gràcies. A veure, s'està fent un treball tendent a la transparència i això, aquesta proposta que s'ha de avui va en aquesta línia, de ser cada vegada més transparents. Els criteris d'assignació de pressupostos i tal s'estaran treballant i això confiem que molt abans d'acabar la legislatura s'hagi pogut establir alguna cosa amb més objectivitat de la que normalment s'ha fet.
Al señor Desvers, el que yo le diría es que cada poble té un microclima polític molt peculiar i que jo crec que molta gent es sorprendia de els verds en si ja de quina forma actuen, no? Cada poble té un microclima i des de luego que el microclima de si és molt peculiar i ho és especialment perquè els verds pareix el líder d'una oposició de dretes. I el que li contestaria finalment al senyor Fuster és que efectivament el portal de transparència jo també haguera volgut que estigués abans, però jo me comprometo amb vostè ara sí públicament en que en setembre estarà actiu. Moltes gràcies, senyor mestre. Senyor Navarro. Yo me preocuparía más de las coincidencias en las votaciones, que son las resoluciones, y si las cuentan, al 75% tienen al PP de su parte. Al 75%. Por lo tanto, a lo mejor tendrían que hacérselo mirar la política que están haciendo, si es de derechas o de izquierdas. Mire, que hoy traen transparencia aquí. No, no nos engañen. Vamos a ver, si yo no le... Para una vez que le hacemos un discurso plano, tranquilo, de demás, y ustedes salen, que han descubierto ahora que la transparencia... No, mire, ustedes traen hoy estas dos propuestas porque es una modificación de créditos. Si no, no la traerían. Porque van a coger dinero de la partida de personal y no se lo gastan y lo invierten en dos asociaciones. Y como eso no estaba en el presupuesto, ha de pasar por el Pleno. No porque ustedes sean más transparentes que nadie, es porque legalmente tiene que ser así. Fíjese usted, si no hay transparencia, que el resto de todas las subvenciones deportivas no sabemos cuánto se le ha dado a cada club, ni en función de qué, ni por qué. Y fíjese usted, señor Iván, que una cosa es que tenga nombre y otra cosa es nominativa. Las subvenciones, cuando se haga la base reguladora, han de estar en pública concurrencia con el resto, en esas bases, con los artículos que sean. Cuando se llaman nominativas es porque se dan a dedo. Y fíjese si es así, que incluso en uno de los apartados se dice que con carácter previo a otorgar esta subvención han de estar aprobadas las normas que fijan las bases reguladoras de las mismas. Nosotros no tenemos las bases reguladoras que fijan para dar estas subvenciones y ya estamos aprobando la subvención. Por eso le decía al señor Valentín que incluso en Aldaya algún concejal está recurriendo todo este tipo de cosas. Y no pasa nada, pero no se ofendan porque le digamos cosas y luego le digamos que nosotros podemos colaborar y estamos con ustedes. ¿Que lo van a hacer público? Si no tenemos ningún problema. Que los convenios ni los van a inventar hoy ni se inventarán mañana. Los convenios con las asociaciones venían funcionando desde hace muchos años. Se los cargaron. Hace un periodo atrás se los cargaron y dejaron de existir esos convenios. Pero antes, con las asociaciones, había convenios públicos, se sabía por qué se pagaban, no se pagaban, había libre concurrencia, se sabía por qué se daba una subvención, por qué otra, mejor o peor, se podía estar de acuerdo o no. Por lo tanto, ¿se puede volver a eso? Nosotros queremos volver a eso. Sin debate, sin estridencias, sin luchas políticas, sin enmerdar la situación. ¿No? ¿Qué ha de ser público? Pues público. Si ustedes dijeron que iba a ser público hace 2 años, llevan 1 año en el gobierno y no lo hacen público. Por lo tanto, no nos tiren la culpa a nosotros. Nosotros le decimos, perfectas las subvenciones, han de venir, no tenemos ningún problema, dénselas también a quien no está en la lista, acuérdense también de las de los vecinos, de los dones, culturales, fallas y demás, hagan lo que crean que tengan que hacer, pero en estas, como nosotros no sabemos por qué esta cantidad y no otra, por qué, a qué destino se le da y no otro, qué base van a utilizar y no otras, cómo van a pagar ese dinero, devolverlo o no, esas facturas, pues decimos, nosotros nos abstenemos, adelante, positivas, y ahí estaremos. Muchas gracias. Señor Simeón. Sí, es que estic un poquet descol·locat en el discurs del senyor Valentín dient que no sabia el dinero que recibien. Pues, jo l'any passat no firmaré ningún conveni i sé els diners que va recibir cada associació perquè en els decrets d'alcaldia i en les juntes de govern i en la relació de factures a que ens passen totes les setmanes ahí apareix tota la informació de l'Ajuntament. Simplement és arromangar-se i treballar. Si a vostè no li interessa la part associativa i no se preocupa durant la legislatura anterior de quins diners recibien les associacions per fer activitats a l'Ajuntament, no per fer les seves activitats, sinó per les nits de playbacks, per eixir en la cabalgata, per eixir en la processó, per eixir en les festes del Santíssim Crist en les actuacions de la plaça, o sigui, això és tot públic, o sigui, ahí no s'amagava res, no s'amagava res. Ara, si vostès
estan venent així la burra a veïns de que vostès no sabien, no, perquè jo sé el que es donaren a les associacions l'any passat i no ho han portat al pleno. I la mateixa transparència és portar-ho al pleno que ahir, perquè ahir està reflejat. Vostès no han fet l'any passat ningú conveni ni res amagat, que no sabien la posició. El que no ho sap és perquè no ha volgut enterar-se. Doncs, objectivitat, senyor mestre, quan a una associació li dones diners i a altra no, per un criteri, simplement perquè jo hasta un li vull donar 1.000 euros i a l'altre 500, no està seguint objectiu. Està seguint objectiu, no me vinga vostè que així estem fent objectivitat, no, perdone. Objectivitats són unes bases i tu tens 10 socis i per cada soci te donaran 2 euros. Tu fas 10 activitats i per cada activitat te donaran 20. Això són objectivitat. Que és quan, per exemple, pues en esta bolsa de treball d'empleo social, pues supon que per lo que està mirant, pues no sé qui, 2 púsperes o 3 púsperes, això és objectivitat. Però en el moment que tu a una associació li dones 2.000 euros i a l'altra 3.000, és subjectivitat. Si no hi ha d'objectivitat, res. Per lo tant, nosaltres en este punt, pues, com he dit anteriorment, pensàvem que hi ha alguna associació que també podria estar així inclosa, ja que no va realitzar l'activitat ara en aquestes festes, com bé ha dit el senyor Andrés, com és el tir i arrastre, no s'han ficat d'acord entre les dues conselleries, per tant el poble de Silla pues, en aquestes festes no tindrà tir i arrastre. Ho lamentem, després de molts anys, però bé, una tradició més que se queda en el poble sense tindre. Moltes gràcies. Senyor Cuenca. Bé, molt breument. Veuen per què serveixen, això te dono la raó, senyor Navarro, veu per què serveixen les subvencions per reprochar. Només una subvenció perquè no la dones. Després jo donaré les oportunes explicacions del tema del tir i arrastre, perquè així diverses vegades, després en les preguntes, li donaran l'explicació del per què. Mire, és de veres, tot el que passa en l'Ajuntament, que siga legal, evidentment, està en les juntes de govern, està en les secretes d'alcaldia o està en els plenaris. N'hi ha que mirar-se-ho. Però això no vol dir que sigui transparent. Això és la diferència. Perquè un veí no veu les juntes de govern, no mira els decrets d'alcaldia i difícilment amunta un plenari de nostres perquè són insuportables. El que n'hi ha que fer és procurar que els criteris siguin transparents, que el que s'adjudica sigui transparent i que la gent sàpiga on van. Va ser regular hores? Per supost. Que si anaren el pressupost seria l'ideal? Evidentment. Però venim de res a alguna cosa. Deixem-nos treballar. I si volen col·laborar, perfecte. Quan té més transparència, quan més criteris d'adjudicació, més estrictes, més aplicats i més positius, millor. Si en això estem tots, en això estem tots. El que passa és que n'hi ha que intentar llevar l'arbitrarietat de les subvencions. L'arbitrarietat. Per què? Perquè si no passa pues, el que ha passat ara. Així té el tir d'arrastre per dos partits polítics. Per tant, bueno. Això és el que passa en les subvencions, que se reprocha, que si la Caixa d'Andalusia cobra, que si estos no tenen ara, en fi. L'objectiu, ja l'he dit al senyor Valentín, té que ser anar a acabar en això en els pressupostos i que cada associació i cada veí sàpiga antes de que s'aprova el pressupost o quan s'aprova exactament què és el que té cada uno, per què ho té i per què ho té. I després que juguen, això seria l'ideal, l'ideal. Per tant, treballem en aquesta línia i deixem-se de nomenar a uns contra altres, perquè no, al final això no té cap sentit. No té cap sentit. Moltes gràcies. Anem a passar a la votació d'aquest punt. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Continuem el ple. Anem a passar a pregs i preguntes dels regidors. Senyor Andrés. Sí. Una pregunta per al senyor Valentín Mateo. He vist treballadors que estaven realitzant algun tipus de faenes en el polígono del Ratxolar i ja són 2-3 plenaris els que vinc preguntant per aquest forat que n'hi ha en l'avinguda Jaume I, en un pas de peatons, en un pas de vianants, que està en una situació de perill imminent,
que no tienen que esperar a que pase ninguna desgracia. Me dirá ahora que depende el agente urbanizador de la agrupación, pero es que n'hi han treballadors allí i crec que és l'obligació de vostè, en este cas, que és el regidor de l'àrea, de que subsane aquesta deficiència ja. Perquè ja, quan jo li ho vaig dir, portava més de 2 mesos, han passat 3 mesos, ja porta més de 5 mesos i pareix que estem esperant que passi la desgràcia. Per favor, solucioneu. Res, volia preguntar sobre el tema d'Adif i l'ascensor, s'ha paralitzat l'obra, però com bé me diuen, no ho vaig dir en les comissions, però si me podien contestar, no me contestaran allí, no sé si me contestaran així, si me van a contestar així, meravellós, i que n'hi ha molts veïns, pues la veritat que els ha sabut molt greu, no?, que s'hagin paralitzat aquestes obres, que eren molt necessaris. I per lo demés, pues res, felicitar les festes als nostres veïns, felicitar les festes d'agost del Santíssim Crist, que disfruten dels 3 dies de bous i que després traguen conclusions de si ha valgut al final la pena pagar els 6 dies per utilitzar al final 3. Al final ha sigut una contradicció que realment no té massa explicació, que cada un traga la seva conclusió, però que igualment que disfruten les vacances i disfruten les festes del nostre poble. Gràcies. Moltes gràcies. Jo li contestaré el tema de l'ascensor de Renfe. Mire, nosaltres vam ser els primers sorpresos que ens vam enterar de que se n'havien anat, perquè passarem per allà i hem vist que havien desmantelat totes les casetes que n'hi havien. Dit això, vol dir que té raó el senyor regidor de grans obres, que és de veres que això és una obra que nosaltres no tenim ningú tipus de competència sobre ells, i el primer que varen fer quan s'assabentaren, que va ser el dimarts passat, va ser enviar, primer cridaren per telèfon a l'arquitecte, li cridaren la tècnica de la casa per veure què havia passat. Ens va dir este senyor, ens va dir que efectivament havien fet aquesta empresa que se l'havia quedat, se n'havia anat, perquè havia fet una baixa del 45% quan se la va adjudicar i ara no li eixin els números, que el nivell freàtic de silla no l'havia calculat bé i havia fet més hores de les que corresponien. Per tant, se n'havia anat. Imagines vostè com ens quedarem. Pues entonces m'emprenguem a tocar amunt i avall. Per cert, ens han dit que no és Adif, que és Renfe, la responsable. Hem enviat una carta demanant-li urgentment una reunió en el responsable de Renfe que du ixa obra i, si no, que ens diguin per escrit què és el que van a fer i què pensen fer, perquè entonces ens trobarem a travegar com una segon plaça d'Espanya. Se'n recorden la famosa plaça d'Espanya, que ha estat 6 anys parat perquè l'empresa que l'estava fent, que és Robert Alcisa, de colp i repent no li deixen els números, desmantelen i se'n van. Fins que este govern, quan d'entrar, anar i, junt al director general, que n'hi ha en aquests moments ara, d'Auies, va desbloquejar el que va ser aquesta negociació i, efectivament, al final ho han fet. Li vull dir això, que estem tenim un problema gros damunt la taula, el poble de Silla. Un problema que ve des de l'estat espanyol, en aquest cas, per el que és la conselleria, no, en aquest cas és el ministeri. Que el duu Ana Pastor, li diuen? Ana Pastor. Per tant, si fa falta agarrar un autobús, o 2, o 3, o 4, i anar-se'n allí a la porta del ministeri, que jo no me tallo en fer-ho, si vol vostè mos acompanya i seguirem tots per allà, a reclamar-li el que realment mos correspon a Silla, que és que mos acaben d'una vegada per totes i s'obre, que és l'obra de l'accessibilitat a el que és l'estació de Renfe de Silla. I això és de l'estat espanyol. Avui en dia és responsabilitat de qui està en govern. Volem qui estigui en govern. Qui estigui, anirem a reclamar-li igual. Després vostè havia fet una pregunta al senyor Valentín. Sí, senyor Andrés, tiene razón con el estado en el que se encuentra la canalización, en este caso del Racholar. No me consta que en el Racholar en estos momentos estén trabajando dentro, sí que se ha visto, y por parte de los servicios técnicos se está haciendo el requerimiento. Venimos de más de 4 años donde parece aquí que los agentes de urbanizadores han actuado y han hecho y deshecho lo que han querido en este municipio. Le debían al municipio 700.000 euros y no se le reclamaba. También tenemos la famosa la palmera que tenemos conforme entramos así en la rotonda, que da vergüenza que esa palmera, que lleva más de 1 año y medio, 2 años seca,
no se hayan dignificado todavía a poder sustituirla, ¿no? Hemos tenido las incidencias que se han producido con la canalización de la unidad de ejecución del Altero 2. Es decir, tenemos un problema serio en este municipio con los PAIS que tenemos en marcha. Y por parte de esta concejalía se está actuando de la manera más contundente posible. Aún así estamos encontrando reticencias, pero estamos haciendo todo lo posible para resolver la situación que se está dando. Muchas gracias, señor. Solo decirle que para su información, si le sirve de ayuda, hay dos cuadrillas activas en la unidad del Racholar y están por ahí funcionando, están arreglando cositas, están haciendo cositas porque los he visto de tránsito en ocasiones por allí, los he visto haciendo arreglos. Por lo tanto, era esto. Si les Muchas gracias. Ayuda. Muchas gracias, Andrés. Señor Fuster. Sí, gracias. Bé, en principi volies començar preguntant per les subvencions que dona Diputació per a diferents coses. Estan mirant, per exemple, que se li ha donat una ajuda de 1.602 euros per a equipament de centres culturals. Entonces era que es digueren en què consistia aquesta ajuda. Després veig també que hi ha unes ajudes per a festivals o certames culturals i que se li han denegat a Silla per a Paraules al Vent i la Setmana de Lletres Valencianes, perquè diu que no complim les bases. Entonces també que ens digueren per què no les complim, si és per habitants o és perquè no hem gestionat correctament el demanar aquestes ajudes. Després veig que per a programes esportius municipals a la majoria de municipis els ha donat entre 2.000 i 3.000 euros i Silla tampoc s'ajusta a les bases i no se li ha donat. A les mancomunitats se li han donat entre 2.500 i 4.000 i a l'Horta Sud no n'hi ha cap d'ajuda. No sé si és que la mancomunitat està parada, no fa res o no se li ha donat. Després sí que se li dona per a programes municipals de joventut, se li han donat 2.098 euros, però per la mancomunitat de l'Horta Sud res, que n'hi ha entre 1.000 i 3.000. Sí que se li dona pels projectes d'iniciació tècnica esportiva 6.060 euros i ens agradaria que ens explicaren aquesta ajuda per a què és el de iniciació tècnica esportiva. Ves que sí que se li dona una ajuda a la vela llatina de 5.600 euros i després veig així que n'hi ha moltes subvencions, quasi totes de turisme, que no se li han donat. No sé si és que no se li podia donar o què passava, i era perquè ens ho explicaren, perquè està subvencions a festivals i certàmens, no se'ns ha donat res. Una subvenció per a fires que en caràcter turístic, pense que Sant Sebastià és una fira, i fica zero. Subvencions aplicables a tecnologia en el turisme, zero. A infraestructures i inversions turístiques, zero. I sí que veus que sí que hi ha una ajuda de promoció turística de 5.100 euros, però són diferents ajudes. Entonces, que ens explicarem per què no s'han donat tantes, si és que no s'han tramitat o què és el que ha passat. Això per una banda. Per altra banda, volia preguntar com estava el procés de licitació de la piscina municipal coberta, perquè ja estem acabant juliol, sé que hi ha molts tràmits, però el que veig, i m'ho diuen molt preocupats, és que va passar en setembre. Allí hi ha un club entrenant que va a un mundial a Holanda en octubre, i no sap si en setembre podrà estar entrenant en la piscina o no podrà estar entrenant. Entonces, que ens diguin com està la situació i si pensen que en setembre se podrà estar entrenant allí. I després volia també preguntar per l'estat de les mocions que Ciudadanos ha presentat en aquest ajuntament. I es comencem per l'última. L'última era la de la transparència i en l'estat d'execució de les mocions. Se presenta en març, se va aprovar el 26 d'abril, encara no han complit els tres mesos, però allí dia que en tres mesos màxim estaria en el portal de transparència. Està clar que no tenim encara portal de transparència, però també diu que se faria en tres mesos. Queden dies, no sé si eixirà, ojalà, però bueno. Però també està la moció en transparència en web, està en procés, ens van comentar que en setembre estarà el portal web, per tant, ojalà, i m'agradaria molt que estigués aquesta moció en marxa. No sé res de la moció que s'ha presentat per a la liberalització de l'AP7, s'ha presentat en febrer, està aprovat, però no sé si s'ha fet alguna cosa, si s'ha enviat l'informe, no s'ha enviat o què s'ha fet. Sobre la moció d'instal·lació de desfibriladors i sobretot la formació en RCP i primers auxilis, que es presenta en març i s'aprova en abril,
ahora no paren de sentir en Antena 3 que están fent publicitat de la RCP i que és molt important, ja no és una cosa puntual que va dir així un regidor, és una cosa que s'està donant molt de valor en tota Espanya i no sé com està el procés, si s'han mirat de fer alguns cursos, si s'han mirat algun pressupost, que jo sabe no s'ha fet res, entonces que ens expliquen si s'està fent algo. O per exemple la moció de certificació energètica dels edificis públics, que és obligatori des de desembre, si s'ha fet algo. Sé que ja han tratat la nova plaça d'aparellador per la bolsa de treball, no sé si serà la persona encarregada o s'està buscant per alguna banda, però això s'ha de fer, tampoc sé res si s'està fent. Després, sí que tinc que dir que bueno, hi ha coses que han demanat, com se demana el seu dia lo de l'estop i es va fer en dos o tres mesos o quatre, hi ha que agrair-ho. Se va dir també lo de que se poguera consultar als consejals, es va fer, ho agraïs que se poguera fer, a mi se m'ha consultat coses, me pareix perfecte, aunque tiren falta que també se li consulta a consejals del govern i diuen que no solen mirar el correu. Entonces no sé pa què està, però bueno. I parlant d'este punt, entonces lo que volia preguntar és quin pla legal n'hi ha per a contestar als veïns que per registre d'entrar li fan alguna consulta o per mail al consejal, si n'hi ha algun temps i forma per a contestar-li, perquè va ser que no se contesta, o per lo menos en els casos que jo conec no se contesta. Entonces a veure si legalment me poden contestar, no? N'hi ha que contestar en un mes o en tres, o tenim tota la llei per davant per no contestar. I si no ho sabrem, i ho sabran tots els veïns. I per últim, ens han dit que parlarem en setembre del tema dels bous en global, però sí que jo el que veig és que en la plaça de bous s'ha adjudicat per 10.000 euros. Sé que primer se li volia cobrar a les penyes 1.000 euros, o 1.050, al final ha hagut una baixa, m'han dit de 500 i alguna cosa, que ens ho explicaren. Quins varemos entre països preus quan, si se regim per l'enquesta, és el que se li volia cobrar la meitat, el 50%. Entonces, no sé els preus, van variant, què ha passat ahir, que ens ho expliquen un poc. Gràcies. Hola. Vale. Pues anem a parlar primer de la piscina municipal. Anem a parlar primer de la piscina municipal, que vostè està tan preocupat i el Club de les Sirenes per el que puga passar. Nosaltres també. Per això ens vam reunir el regidor d'Esports, ens reunirem, crec que va ser el dimecres, ens reunirem amb el gerent i amb l'encarregada de la piscina i li vam transmetre la nostra preocupació perquè sí que és de veres que el temps se ens ha tirat endamunt i el que se no l'expliques es faran ara per a treure sobre setembre, no, senyor secretari, aproximadament. Per tant, si se quedava ahí un huit, en el que setembre, si tenien que deixar-la, on anava a anar la gent després? Efectivament se va continuar, anem a fer un 4 mesos de contracte més, entonces estaran hasta desembre, hasta el dia 31 de desembre anem a firmar un contracte que tindran que estar, i Xina ens va transmetre que no hi havia ningun problema, havia arribat a ser una reunió prou productiva i en la que ens va dir que sense problemes hasta el 31 de desembre tindrien la piscina, en la condició i la garantia que nosaltres també es donem al club, als nedadors i els que van al SEC també, de que durant aquest impàs anem a treure les bases per a treure a concurs la nova licitació. Per tant, això és una cosa que no, ja dic jo, que pot transmetre també al Club de les Sirenes que no hi ha ningú problema. Van a poder seguir entrenant com a mínim fins a desembre. I li dic com a mínim fins a desembre perquè ni jo ni ningú que està ací li pot garantir de que aquesta piscina després la vull continuar duent algú en aquestes condicions, que ja parlarem d'això més endavant. També, Juan, també tinc que comunicar-li que també vaig reunir amb el president i amb el secretari i ho vaig fer sabedor de tot. Bé, respecte, després han parlat molt de mocions, sí, quin pla legal n'hi ha, no? Per al tema de contestar a correus i no sé què, vostè ha contestat que... Doncs mira, vostè, jo crec que tots els correus, sí, a mi m'agradaria que quan se fan aquesta sèrie de preguntes diguin, mira, tal associació o tal persona li ha enviat tal dia i no li ha contestat, no? Com moltes vegades ho ha fet, i dir, sí, soc conscient, n'hi ha molta feina, contestarem. Però de la manera tan ambigua que ho està dient vostè, jo li conteste, se contesta tot, absolutament tot, tot se contesta. En quin pla? Doncs mira, hi ha una figura dins de l'administració pública, si vostè sap, per exemple, que és silenci administratiu. Sap el que vol dir això?
És a dir, ja li contesta que n'hi ha de vegades que les mateixes mocions que presenta la gent o les mateixes preguntes que fa, n'hi ha una figura en l'administració pública que es diu silenci administratiu, en la qual, si l'administració veu convenient no contestar-li, dona per fe de que no li dona raó. Però jo li dic, jo no la gaste mai. Jo tot el que pregunta algo per escrit i va dirigit a mi i calcule que els regidors estan fent exactament igual, tot el que ens pregunten ho contestem. No utilitzem el silenci administratiu com fins ara era la costum. Per tant, aquesta resposta és la que li dona un poquet ambigua, igual que la vostè estava fent, però bueno, li vinc a dir que tot se respon. Senyor Mateo, crec que vostè té alguna cosa que respondre respecte a les subvencions de cultura. Sí, jo crec que s'han barrejat algunes coses respecte al tema de la subvenció de l'equipament cultural, els deberes, i ha sigut destinat per al tema de la compra de bafles i microfonia, que moltes vegades era el problema que teníem moltes vegades quan fèiem algun acte al teatre, no? I respecte al tema de la subvenció de paraules al vent, dir-li que este any el que ha fet la Diputació ha sigut el tema de l'objectiu de trencar esta pràctica que hi havia de convenis singulars en alguns municipis, va traure una convocatòria per a festivals i certaments, d'alguna manera, que tingueren certa singularitat dins del País Valencià, que tinguera tota una trajectòria d'anys que s'haguera ja fet, i era tota una sèrie, una baremació que s'aportava, en la qual se suposava que en funció del projecte que se presentava pues, se li podria destinar una determinada subvenció. Crec que la bolsa que ficava la Diputació estava al voltant de 100 o 125.000 euros, si no me'n recordo mal, i nosaltres, única i exclusivament, podíem presentar una. Tenien el projecte que pensaven que més punts podia tindre, que era Paraules al vent, per ser un projecte que ja se venia fent anys enrere, que d'alguna manera estava articulat en la resta dels municipis, i el problema ha sigut que no ha sigut subvencionat. Però nosaltres sí que hem presentat el nostre projecte. ¿Vale? I respecte al tema de la campanya de Anem al Teatre, pues este crec que ens han subvencionat per 1.600 euros, i estem bé, la subvenció segur, crec que 600 euros més que l'any passat. Això és un poquet. Encara tenim algunes resolucions pendents per rebre i és el que li puc informar. Senyor mestre. Sí, una coseta puntual a lo que s'ha referit el senyor Fuster sobre el tema de la moció de Ciutadans que se va aprovar en este plenari referit a la publicació de totes les mocions i propostes d'acord que s'aproven així, i no només les que s'aproven, sinó que hi hagués una esmena d'esvers que, en el sentit que no se publicaran només les aprovades, sinó també de les presentades. No? Efectivament, vostè ho ha raonat molt bé, tenint en compte que el portal de transparència encara no el tenim actiu i estarà actiu en setembre, me torno a comprometre amb vostè que això sigui així. Aleshores, esta moció pues, efectivament s'aplicarà en el moment en què el portal de transparència estigui actiu. Ara bé, el que sí que li dic és que el protocol està establert, és a dir, el protocol està estudiat de com fer-ho i està tot dissenyat. És a dir, no hi haurà ningú problema i s'implementarà sense problema en el moment en què tinguem el portal de transparència actiu. Moltes gràcies, senyor Melero. La Fira de Silla no és una fira turística, la Fira de Silla és comercial i agrícola. Nosaltres no demanem subvenció per la via del turisme. N'hi ha alguna part, però la fira nosaltres la publicitem com comercial i agrícola. Moltes gràcies. Li s'ha quedat, sí, el desfibrilador. Ah, sí, senyora. Sí, la pregunta també la tenia que contestar vostè al senyor Navarro sobre el tema dels bous. Va junta la del senyor Navarro. No, però conteste vostè, per favor, la del senyor Navarro, junta la de... Junta del senyor Juan Puster. Bona nit, gràcies senyor alcalde. Mire, encara que l'enquesta que es va realitzar al mes de febrer no és vinculant, l'equip de govern sí que va decidir tindre-la en compte. I una de les preguntes era sobre la plaça de Bous. I l'opció que vaig dir, que la vaig llegir literalment, era... Vull que l'Ajuntament i les penyes taurines paguen la part que els corresponga en proporció a l'ús que li donen. En un principi, l'equip de govern això ho interpretà com que tenia que fer uns comptes i traure els costos del que costava un espectacle taurí. I en aquest moment incluirem pues, fins l'arena.
i mos varen aixir, el tècnic ho va aparellar, 1.020 euros. Després, en les diverses reunions en les penyes taurines, intentar apropar les dues fonts, elles això no ho interpretaren aixina. Elles interpretaven que era només el cost de la plaça. Val? Com que nosaltres estem per el bé del poble i perquè el poble tinga festa i nosaltres volem que la plaça estiga oberta per la nit, arribarem a un acord i entonces vàrem traure el cost de lo que solament era la plaça de bous. 10.530 euros és el que val la plaça de bous. En 6 dies se poden fer 18 espectacles, 3 per dia, i doncs hi ha 585 euros l'espectacle. Entonces, la nit que la penya ha volgut fer l'espectacle taurí utilitzant la plaça i, per supost, cobrant la seva entrada i com tota la vida, pues, entonces, té que pagar 585 euros. De les 4 penyes, pues, sols han entrat en el xoc 3. L'altra no ha volgut entrar pels seus diversos motius. Entonces, com que la nit són les de les penyes, pues les nits que no agarren les penyes se va quedar tancada la plaça de bous. Jo pense que l'Ajuntament, això va pel senyor Navarro, no és el Corte Inglés, no estamos de rebajas. I entonces lo que sí que pienso és que jo creo que és millor un mal pacte que un bon judici. Entonces, continúe contestando. Té més preguntes? Li faltava... No, anem a contestar-li al senyor Fuster, que li queda una, que la de desfibrilador. Pues después continuaremos. Ah, vale, correcte. Sobre el tema de desfibrilador, jo em pensé que puc contestar-li jo mateixa. És a dir, en aquests moments sabem vostès que estem treballant en una partida pressupostària i està totalment ajustat, encorsetat, i ho tindrem en consideració pels pròxims pressupostos. Pressupost és una cosa que, com bé dia vostè, avui en dia és necessària, salvar vides, i ho tindrem en consideració, però anem a esperar-se que estem a setembre i els pròxims pressupostos estan a la volta de 3 mesos. L'estudi. Mira, hem tractat una arquitecta tècnica, com vostè sap, i estem en... Jo no vaig enganyar-li. Estem en juliol. L'arquitecte titular està de vacances. Quan vinga l'arquitecte titular, se n'anirà ella de vacances, el que li corresponga, del poc de temps que ha treballat. I com vostè sap, no li ho tinc que dir, el poble està alçat. Per tant, els arquitectes avui dia tenen una feina tremenda. Quan vostè va dir això, li ho anem a replegar, té vostè raó, té que fer l'estudi, però aquest estudi té que fer amb recursos propis o amb recursos externs. Recursos externs tot anem a travegar, no tenim aixòs diners per a fer-ho, tenim que fer-ho amb recursos propis, anem a buidar un poc de faena a el que són els nostres tècnics i una vegada estiguem més buidats de faena direm que facin aquest estudi i tindrem damunt la taula negre sobre blanc què és el que necessiten aquests edificis per estar legalitzats. Ja li dic que després anirem poquet a poquet fent-ho perquè això val uns diners i ja dotarem de pressupost. I ara que ja li han contestat a vostè, senyor Fuster, la senyora regidora tindrà que seguir contestant-li al senyor Navarro les preguntes que ha fet antes al principi. Per favor. Moltes gràcies. Respecte als 20.000 euros que em preguntava el senyor Navarro d'un contracte. Val. El contracte este és en la empresa Excelsior, que és la empresa que ens va dur tots els espectacles, perquè ho hem contratat tot en la mateixa empresa, perquè aixina pues, podíem negociar-li el preu i inclús hem arribat a l'acord que ens regalen les caires i les taules pel dia 7, que és el sopar de la nit a la fresca. Entonces, per això directament van els diners a aquesta empresa, perquè ahí entra tot, el que és l'orquestra, el que és l'espectacle del dia 5, el que és els dos monòlegs, un mag, mos du hasta el parc infantil, l'aigua, que per això és directament a aquesta empresa. Què més tenia del senyor Navarro? Ah, val, respecte a la processó, li diré que jo, al contrari que vostè, vaig a treballar de valent perquè jo vull donar-li més valor a la processó i vull que algun dia
tindre el reconeixement per ser d'interès cultural i patrimonial com és la de la processó de la Mare de Déu d'Algemesí, que jo he anat molts anys a veure-la i és una de les coses que m'encanten. Respecte al tir i arrossegament, no li passa la pilota a Cultura. Cultura i jo no tenim res en contra. Això és una associació que sí que és a mitges, perquè una part és cultura i una altra part és festa, i així se li pagaven uns diners conjunts. No, així hi ha un problema d'intervenció, i és que aquesta associació vol 3.000 euros. I aquests 3.000 euros... No, vol 3.000 euros perquè vol, inclou el tir i arrossegament i l'enramar de la Murta. Jo en l'enramar de la Murta, per supost que vaig a fer l'enramar de la Murta. Si no són estos senyors, pues buscaré qui la faixa. Però és que estos senyors, eixos diners es fiquen en sobres i donen eixos diners en premis als carreters. Entonces, això, intervenció, com que no ho veu massa clar. Jo també crec que això no és massa transparència. No entrem en debat, per favor. Li està contestant no a la seva pregunta. No té ningú conveni. No entres en debat, per favor, senyora regidora. Conteste vostè. I crec que ja ho tinc tot contestat. Si me falta algo, me ho digueu. Senyor Simeón. Senyor Navarro. Sí, com nosaltres no anem a fer-li preguntes mentre vostès releguen els veïns als últims, sí que li farem per escrit aquelles que l'hem preguntat a la Junta de Govern i de decrets i que no ha sigut contestades. Moltes gràcies. Desitjar als veïns unes bones festes, unes bones vacances i en setembre es veurem. Igualment, moltes gràcies. Senyor Simeón. Bé, moltes gràcies. Bé, jo sóc les dues preguntetes. Dins d'aquestes negociacions que han mantès en les associacions taurines, m'agradaria saber si hi ha hagut alguna amenaça referent a que si no fent alguna nit alguna associació se li denegaria l'ocupació de via pública en els tradicionals xiringuitos que munten en els cantons, en el cas de no fer ninguna nit. I després una altra pregunta, que és lo següent. L'altre dia vaig dir una notícia en el diari de les penyes en el tema del bau molatí en bau en corda. Vostè així en el diari comenta que el bou en corda i el bou en volat és maltracte animal i que, per tant, mentre vostè siga alcalde, no se maltractaran animals senzilla. La meva pregunta és molt senzilla. El dia 9 d'octubre n'hi haurà subhasta del vedat, donat que n'hi ha un altre tipus d'afició en este poble que també se pot considerar lo que vostè està replegant així en el diari. Moltes gràcies. Bueno, i per a finalitzar, desitjar-li a tots els veïns que passen unes festes en honor al Santíssim Crist en companyia dels familiars i amics, que disfruten molt de les festes, que és moment de retrobar-se en tota la gent que, per desgràcia, no està vivint en el poble i que torna a les festes i mos veiem durant aquests dies de festes. El qui tinga que agarrar el cotxe per a moure de vacances, que vaig en precaució i que torne i que mos puguem tots veure així en setembre. I, pues, per supost, a tots els companys també que passen bones vacances i mos veiem en setembre. Respecte al vedat, per supost que n'hi haurà, seguirà havent el que és la casera que vostè està dient, d'acord? Sí, continuarà. Respecte a la negociació taurina, no és una amenaça, és una realitat. No és ninguna amenaça, és a dir, si vostès no van a participar en la festa del bou ni van a participar, les penyes no eren una amenaça, o sigui, se va dir mirant a la cara i sense ningú problema, pues no tindran vostè el xiringuito i el xiringuito el tindran que traure a subhasta, però això ho saben, hi ha penyistes que està aquí parlant en ells i així no va ser. Per tant, però no és ninguna amenaça, no és ninguna amenaça, no és... Vostè pot agarrar-ho com vulgui, no és una, vostè pot agarrar-ho com una amenaça i jo ho agarro com que és una negociació i ja està, ni més ni menys. I vull donar-li la enhorabona públicament a la regidora de festes, a Josefina Zaragoza, per la ingent gestió i bona gestió que ha fet en tota la contratació de les festes, perquè com vostè sap millor que ningú, senyor Simeón,
este poble té 4 duros per contratar totes aquestes festes, i quan estem dient, no sé què preguntar sobre el tema dels 20.000 euros, 20.000 euros d'un 4 nits de festes a Silla és per llevar-se el sombrero, però per llevar-se el sombrero. Quan després ve per ahí pressupostos que, com vostè sap, 20.000 euros avui en dia te ho cobra com se vol, però vindré a fer com se vol cosa. I la bona negociació mos ha dut que en 4 que mos dura una empresa, optimitzant tots els recursos i damunt mos regala una sèrie d'actes gràcies a la negociació, jo li vull donar a vostè l'enhorabona. I també vull dir, així, que si estan dient que n'hi ha 3 dies de bous, pues mire, la negociació que farem, i no per part de l'Ajuntament, sinó que ahir també n'hi ha que agrair a les penyes, perquè tots han ficat de nostra part, si no haguera sigut per les penyes, este any no haguera hagut bous per la nit, ni vaques per la nit, i aquest Ajuntament haguera recaptat per la nit 1.755 euros menys perquè els 6 dies haurien estat tancats les barreres, la plaça de bous. Per tant, jo crec que ha sigut una bona negociació per a ambes parts, tant per l'Ajuntament com per les penyes, perquè este poble disfrutarà el que realment vol, que vol veure bous tant per la nit com per el matí. Però tant per a mi ha sigut un èxit i torna a donar-li l'enhorabona. Jo crec que ja hem acabat. Vostè? Senyor alcalde, per favor. Vostè vol parlar també? Sí. Digue'l. Dos preguntes tenia que fer-li. Una respecte al correfoc, si se va fer este any, ja que no se veu en el llibre de festes, ni el dia 7, ni ningú un dia... Els últims anys estava fent el dia 7 d'agost, però ara no està reflectit en el llibre i volia saber si se va fer un altre dia, si s'ha pensat de no fer-ho o què és el que va passar en el correfoc, que tants anys s'està fent així en el poble de Silla. I també bueno, preguntar-li a Raquel respecte a la convocatòria del Consell de la Dona, ja per tercera vegada li vas preguntar en comissió, li vas preguntar en pleno, sé que altres companys també li han preguntat, porta un any i un mes en el càrrec de regidora de la dona i a mi com a integrant d'un partit polític municipal doncs m'agradaria també intervindre en el Consell de la Dona com també ho està fent en anys arrere i volia saber perquè em sona que vostè digui que a finals de juliol anava a convocar-lo finalment i jo a dia d'avui encara no he rebut un correu electrònic en referència a la convocatòria. Llavors m'agradaria saber si ja té una data en concret o va deixar passar l'estiu o què és el que va fer respecte a aquest tema. I bueno, com també ha dit el meu company i portaveu del grup, pues, bueno, felicitar les festes a tots els veïns i veïnes del nostre poble, les festes dels anticincris de Silla. Gràcies i bona nit. Conteste vostè, senyora regidora. Primer vostè, després, senyora Raquel. Gràcies, senyor alcalde. Sí, en efecte, no se va fer este any correfoc. Hem apostat per una altra festa, que és el dia 7 també, que és el sopar a la fresca, on l'Ajuntament, tots els veïns que vulguin apuntar-se al sopar a la fresca, se farà a l'Avinguda de Gandia, poden anar a la nau jove i l'Ajuntament es va disposar de caires i taules per a que tinguin per a sopar. AESI col·labora en vi, cacau i olives i després n'hi ha una orquestra que se diu la People, que està catalogada com una de les més importants que n'hi ha a la Comunitat Valenciana. Això pues, és una manera de canviar. Que no hi pues, tornarem a correfoc, però si no se canvien les coses, la veritat és que ningú s'atreveix a vegades a canviar, jo he apostat per el canvi, n'hi haurà pros, contres, pues, i serà la meva decisió i ja veurem què passa. Moltes gràcies, senyora regidora. Ja que tinc l'ús de la paraula, vull felicitar també, encara que el dissabte espero veure a tots els veïns i veïnes de Silla en la plaça que és el dia del pregó, i si no estan, vull felicitar-los les festes, vull que acudisquen a tots els actes. Crec que este any és un any diferent de festes i res, en setembre ens vegem, aclarim comptes de bous i ja vegem com anar les festes. Moltes gràcies per la vostra col·laboració. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyora Raquel Sánchez. Sí, jo faré també un prec d'una veïna. Efectivament, senyora Carolina, li he de donar la raó. Crec que porta moltíssims projectes novedosos per a este poble. He tingut una escola d'estiu i un estiu esportiu amb molta intensitat, 90 xiquets en el campament, i és cert que no va donar temps a convocar,
També sap que tenim en marxa en aquests moments encara el programa de reposició de llibres de text, que també estem intentant trobar una eixida i acabar de la millor manera possible. I és cert que la quantitat de projectes que estic gestionant m'ha impossibilitat poder convocar el Consell de la Dona. No obstant això, no se preocupe, que a setembre portarem al Consell de la Dona, perquè també he sol·licitat el Pla d'Igualtat de Gènere de les plantilles a la subvenció de la Diputació i el presentarem públicament per a que tinguin vostès constància i coneixement i puguen fer les aportacions corresponents. Respecte del PREC, que volia formular, que ve un poc contextualitzat en el tema dels projectes d'obra que estem desenvolupant, més de 20 projectes d'obra als que se venen a afegir els que hem aprovat esta nit gràcies al crèdit que ha prosperat. Una veïna del carrer Sant Rafael, Major, l'altre dia me va comunicar un prec per a que li dirigira Antonio Navarro, el portaveu del grup municipal Els Verds, perquè ella havia escoltat una manifestació, una expressió del regidor en la que argumentava que no era necessari arreglar la plaça. Crec que durant la nit d'avui també ho hem pogut escoltar. Esta veïna porta les dues cames envenades fins al genoll perquè ha caigut en un clot de la plaça i, evidentment, me manifestava que el que pot ser per a una persona no siga necessari, per a altra sí que ho és. Per tant, el nostre objectiu, el del govern i el del grup municipal Compromís, és anar a poc millorant les infraestructures, els carrers del nostre poble, sense tindre la veritat absoluta de les coses, senyor Andrés. Ningú té la veritat absoluta de les coses, perquè la veritat és un mirall trencat en mil trossets i cada persona té un trosset i s'espill. I entre tots, entre cada trosset i l'espill, fem la realitat. I la realitat és que este poble va estar en obres acabades a final de la legislatura, 20 obres de millora que van a millorar la qualitat de vida de les persones de Silla. Per acabar, felicitar a la meva companya Josefina per les festes. Qualsevol innovació en este poble costa molt d'esforç, però el poble ens ha triat, estem així governant de manera conjunta per anar innovant en les festes, en l'educació, en el benestar social, en l'urbanisme i en tota una sèrie de projectes que portem conjuntament. Desitjar-los a tots un bon estiu, unes bones vacances merescudes. Nosaltres també descansarem, però mai abandonarem l'Ajuntament. Anirem tornant-nos perquè el poble sempre estiga algun dels nostres càrrecs al capdavant de l'Ajuntament. I desitjar-los unes bones festes. Anirà vostè a la professó, igual que acabar el ramadan, a la mesquita? Vostè podria tindre un poc d'educació, perquè durant tota la nit no fem més que interrompre. En tota la nit no he intervingut. Senyora Sánchez, no entre. Aixes provocacions, això. La veu al públic. Algú vol prendre la paraula del públic? Pues no res. Sumar-me a tots els desitjos que tenim els companys, que passen unes bones festes i ens veiem en setembre.